Espero que se senti bé. Veieu que en l'ordre del dia ja havia proposat aprovar l'acte de la sessió anterior, presentar les candidatures de noves vicepresidències als Consells de Barri de la Marina de Port i la Marina de Prat Vermell, i després el punt 6, que és altres informacions, que era una mica a fer el retorn d'algunes de les coses que havien estat reclamades en el Consell de Barri de novembre i en la reunió amb l'alcaldessa a la sala Pepita Casanelles, doncs ho posaríem en el punt número 3, canviaríem l'ordre. Després vindrien les informacions sobre mobilitat, sobre el tema del pla d'actuació de districte, ara que ja s'ha acabat el primer termini de decidir en Barcelona, en el que la ciutadania ha pogut, i les entitats, i també en els debats que s'han fet, han pogut aportar les seves reivindicacions, reclamacions o suggerències. Parlaríem del procés d'Open Camp, que aquesta setmana ha començat, ha tingut una primera fase, i després passaríem a torn de paraules. Per tant, en principi, amb la qüestió de l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, hi ha algú que tingui alguna cosa a modificar o que vulgui aclarir? Per tant, tu tens alguna cosa o no? Vale, ja està, doncs llavors la donem per aprovada. Amb el tema de les candidatures a noves vicepresidències dels Consells, ja sabeu que va dimitir el senyor Boix i el senyor Cortés, doncs també no està, també ha preferit deixar una mica al marge aquest tema per problemes de salut, etc. Llavors, les dues persones que es van proposar a la comissió de seguiment, una és la Neus, que em sembla que la coneixem tota, i l'altre és el Manuel Coronado, que també em sembla que el coneixem tots, no? La Neus seria per la Marina de Port i el Manel seria per la Marina de Prat Vermell, si no ho dic malament. Si no hi ha cap oposició, cap objecció, també ho donaríem per aprovat. Perfecte, doncs jo els demanaria que ja comenceu. Eh? Si no, calla. No, tienes algo que decir, si no... Amb el mateix que cobraven els anteriors. Amb el mateix. Amb el mateix. I mirarem... No es posa ni el procés ni res. Així m'agrada. Si voleu venir i ens acompanyeu... Ja podem passar al punt aquest que hem canviat, que és informacions una mica per fer el retorn de tot el que des de novembre i des del mes de gener amb la trobada amb l'alcaldessa doncs es va poder reclamar i també com que hem fet i que hem deixat de fer. Sí, molt breument, són sis punts, sis píndoles informatives que, com diu la consellera, tenen a veure amb les qüestions que han sortit l'últim Consell de Barri i també amb la visita de l'alcaldessa al barri. El primer és la instal·lació definitiva de la màquina expenedora de títols de transport després del període de prova i haurem d'esperar un temps per valorar el seu ús. Ja en vam parlar a l'anterior Consell de Barri, però en tot cas ara sí que és una instal·lació que ja s'ha completat, que és definitiva. El segon punt fa referència a la taula de mobilitat, al seu impuls, amb les trobades mensuals, la presència del tècnic de mobilitat de l'Ajuntament i també, periòdicament, també la presència amb representants de TMB. S'ha presentat el document base per elaborar el pla de mobilitat de transport públic del barri i està en un punt de l'ordre del dia que després es desenvoluparà. El tercer punt són temes que van sortint sempre, només és a modo de recordatori. L'acord del metro, nosaltres ho hem dit en moltes ocasions, que aquest no és un mèrit ni nostre ni de Generalitat ni de ningú més que els veïns i veïnes que porten anys lluitant,
perquè el metro arribi al barri i dir-vos que hi ha un preacord polític, però de moment és això, és un preacord polític que encara s'ha de concretar, s'ha de parlar del protocol concret. Nosaltres volíem desencallar aquest tema, com sabeu és una competència que li toca a la Generalitat, però i s'escudava amb la falta de recursos per afrontar-la, i per això vam, com a Ajuntament, no?, i amb el recolzament dels diferents grups municipals, que també ens apoyen en aquesta qüestió, vam fer aquesta proposta, diguem-ne, perquè es pogués desencallar l'assumpte, però que en tot cas dependrà de l'aprovació dels pressupostos. Per tant, és un compromís que ara mateix està a nivell polític, però que per poder-lo concretar s'han d'aprovar els nous pressupostos i si no, en cas que no s'aprovessin, seria més complicat. No? Després també dir-vos que en aquest període, des del Consell de Barris, des de l'últim Consell de Barri, avui, també com a element important a destacar és que s'ha inclòs la Marina en el Pla de Barris de la ciutat, que sabeu que és un projecte força ambiciós, que pretén lluitar o cosir les desigualtats d'aquells barris, no?, que han sofert més la crisi. Llavors s'identifiquen uns barris a les ciutats que tenen un grau més gran de vulnerabilitat i un d'ells és la Marina, en el districte de Sants-Montjuïc, el que està inclòs dintre del Pla de Barris és la Marina. Hi ha hagut una primera reunió al districte per veure com es desenvoluparia i és algo que més endavant en parlarem abastament. Després també, com sabeu, en aquest període s'ha inclòs també en el Pla de Xoc, al barri de Marina, no?, el Pla de Xoc per disminuir les desigualtats que hi ha en l'àmbit de la salut, i hi ha indicadors, no?, que ens mostren que és un dels barris també on la salut, diguem-ne, està menys garantida com a dret, i hem fet un debat del PAD, del Pla d'Actuació de Districte, amb els professionals, en contacte amb els joves, els adolescents, els directors d'instituts, les fundacions com Sant Pere Clavé, Les Mans, etc., perquè han observat els tècnics que ha augmentat l'angoixa dels joves, no?, l'agressivitat, i això té a veure pels problemes laborals i econòmics de les seves famílies. No? Per això per nosaltres és una àrea d'intervenció preferent, no?, disminuir l'absentisme escolar i intentar revertir aquestes situacions de risc que els tècnics han detectat. I també, com sabeu, també s'ha inclòs, tot això és a mòdul de balanç, no?, després ho podem valorar, també s'ha inclòs el barri en el llistat de barris que han tingut una oficina per assessorar i informar sobre la pobresa energètica. Sabeu que és un programa pilot que ha començat a la Marina i a algun altre barri, i ara s'està estudiant la possibilitat d'extendre al reste de la ciutat. L'altre, el cinquè punt, i que també expressa una de les preocupacions principals del govern, és el dels desnonaments. Sabem que en el districte, tant aquest barri com el Poble Sec, són els dels més afectats, i des de la taula de desnonaments, on està representada l'oficina d'habitatge, serveis socials, el SIPO, que és un servei d'intermediació que s'ha creat, no?, que hem creat ara nou per poder mediar en els conflictes que hi ha darrere dels desnonaments, i el mateix govern del districte hem aconseguit ajornar a dia d'avui tots els desnonaments previstos. En alguns casos s'ha pogut donar una solució a llarg termini, és a dir, s'ha regularitzat els contractes de lloguer amb els propietaris, i en altres s'ha derivat aquestes persones que estaven en una situació d'emergència habitacional, que estaven en risc de ser desallotjats, a pisos d'emergència social, i s'ha aconseguit un marge de dies per poder trobar una solució. No sempre arribem a temps, perquè tot aquest mecanisme de prevenció dels desnonaments és un mecanisme nou que implica la coordinació amb serveis socials, jutjats, i com que és una màquina que està començant a funcionar ara, amb el nostre mandat, hi ha desajustos i a vegades se'ns escapa algun desallotjament, per això a vegades fem crides ciutadanes
per intentar impedir-los en determinades ocasions, però que jo sàpiga, i no sé en com reaccionaran els consellers, de moment encara no ha passat. Tenim un cas que el tenim sobre la taula, que és el de l'Encarna, no? Avui algú m'interpel·lava, no sé, de vosaltres, per les xarxes sobre aquest cas, i és un cas que esperem trobar-hi solució, no? Que haurem de la gent d'engranatge ho feia, sí. Haurem de veure si li trobem la solució. Com a sisè punt, i per acabar, una altra reclamació important d'aquest barri és la reclamació vinculada a la recuperació de la memòria històrica, i per això, com sabeu, l'associació Memorial SEAT, amb la trobada del gener amb l'alcaldessa, ho va plantejar i l'alcaldessa ho va assumir, nosaltres també, i estem fent totes les gestions per poder posar com a nom d'un carrer o una plaça de la Marina del Prat Vermell, en la nova urbanització, el nom d'Antonio Ruiz Villalba, que com sabeu era un treballador assassinat durant les mobilitzacions dels treballadors i treballadores de la SEAT. També sabeu que nosaltres hem fet aquest pas perquè sí que és veritat que abans, en el 2006, s'havia inclòs en la ponència de nomenclàtor i estava vinculat a la possibilitat d'un carrer del polígon industrial, quan canviessin de número a nom, però com que això és un termini molt, molt, molt imprecís i creiem que hi ha una certa demanda de que es pugui fer el més aviat possible, hem pensat que, bueno, juntament amb l'associació, que donades les circumstàncies i que es feia aquesta urbanització amb els nous carrers, pensàvem que era un bon moment per intentar que sortís allà el nom també, que en un dels terrenys de les fàbriques, no? Que també ha sigut referent en la lluita social del barri, no? com és Minibat. I res, dir això, que el grup de memòria històrica del districte ja havia acceptat la inclusió d'aquest nom, el nomenclàtor, i que només calia modificar la ubicació. I com sabeu, pues, bueno, això és una cosa que, bueno, que ens hem compromès a fer, com deia, i bueno, es debatrà d'aquí un parell de dies, de fet passat demà crec que és, es debat a la ponència de nomenclàtor la seva inclusió, o sigui que sabrem aviat si podem donar via, no? Si podem donar via lliure aquesta proposta. No? I no sé, bueno, també hi ha el tema del CIES, que hi ha algú de vosaltres segurament que ens interpel·larà sobre aquesta qüestió. Dir-vos que amb el tema del CIES estem treballant amb el mandat que se'ns va donar per part del ple. Hi ha un mandat del Parlament de Catalunya on la majoria dels partits polítics, la majoria suficient per aprovar-lo, doncs demanaven el tancament del CIES, i també hi ha un mandat que prové del ple de l'Ajuntament, i estem treballant amb aquesta línia, però ara mateix no es podem avançar res més, perquè bueno, és un treball molt, molt, molt incipient. I no sé si tu vols... Només en el tema de l'Antonio Ruiz Villalba, dir que nosaltres no hem demanat en el nomenclàtor que s'inclogui el nom, perquè això ja estava fet de l'any 2006. Per tant, l'únic que hem fet és demanar que s'executi en comptes d'en un lloc en un altre, perquè l'altre lloc és el polígon industrial, no hi ha cap previsió de que es canviïn els noms, els números per noms, i que aquesta petició s'ha fet a diferents consells de barri. L'associació Memorial l'ha fet pública a diferents consells de barri i en la trobada amb l'alcaldessa, sense haver tingut l'oposició de ningú. Per tant, per això li donem el suport i tirem endavant des del grup de memòria històrica, crec que també li donen el suport del districte. I en la petició, com que ara tenim unes quantes indrets, places, parcs aquí a la Marina, ja tenim la reivindicació de que hi hagi el nom d'una dona. A veure si trobem aquesta dona que sigui representant nostra i que ens podem identificar per poder treballar aquest tema també, i que no ens posin noms o no ens proposin noms com Carla Mann, que no té res a veure amb nosaltres. Ja parlem, Dori, ja, però que hi ha que també aquest compromís, que igual que amb el d'Antonio Ruiz Villalba ja estava,
no oblidem que també tenim la reivindicació de posar el nom d'una dona i fer-les visibles, les dones de la Marina. Doncs passem al segon punt, no? Exacte, el punt de mobilitat. A la primera part, que era el tema del metro, ja l'han comentat. El compromís polític personal gairebé hi és i per tant hem d'estar esperant com es desenvolupa tot, us anirem donant la informació. En la taula de mobilitat, que és on es van tirant passes endavant amb tot el tema de la mobilitat al barri, ens hem compromès a que quan el protocol ja estigui avançat vinguin a explicar-nos en què ha quedat aquest protocol algun representant de la Generalitat i algun representant de l'Ajuntament, perquè així puguem saber exactament què és el que diu, els punts que diu aquest protocol. A la taula de mobilitat, en aquesta última, sabeu que s'ha convertit en un grup de treball molt, molt àgil, força àgil almenys, entenent que estem donant passes avançades. En aquesta última reunió de fa una setmana es va acordar ja el document base que ens portarà a elaborar el pla de mobilitat. Aquest document base és el que estudia doncs, quina freqüència tenim als autobusos, quins autobusos tenim, tant els de TMB com els d'àrea metropolitana, la densitat de la població, etcètera, etcètera. No? Si us explico l'índex, si ho començo serà molt llarg, no? Però d'alguna manera, si algú dels que no estan aquí no el té, li fem arribar. És exactament fer una fotografia de la realitat d'aquest barri en tots les cruïlles que hi ha, els carrers que hi ha, els sentits de circulació, el nombre de camions pesants que passen pel passeig, els que no passen, etc. Un cop això, l'empresa que s'ha de contractar, perquè ja sabeu que per el tema de l'estabilitat pressupostària no es pot contractar treballadors de l'Ajuntament i s'ha de fer amb empresa externa, el tràmit estarà fet en un parell de mesos aproximadament i el compromís és acabar l'any i tenir aquest pla de mobilitat del districte ja elaborat per posar-lo en marxa. I també està clar que aquesta empresa, el compromís públic en la taula de mobilitat va ser que vingués a aquestes taules per anar-nos explicant què anava treballant, com ho anava treballant, si amb alguna cosa nosaltres veiem que es desviava, etcètera, etcètera, poder-ho dintre tots i que realment tots estiguéssim, féssim confiança en quan el moment en què diguéssim aquest és el pla, nosaltres estiguéssim d'acord, és veritat, aquesta és la radiografia del transport públic del nostre barri. Es va plantejar el tema dels carrils bicis i amb dates d'execució. Aquest 2016 s'executa la part de connexió amb el polígon de la zona franca, tant per bicis com per vianants. És un punt en què hi ha molta gent del barri que pot anar caminant, especialment la que viu a la part del carrer del Foc cap a Valls, i sempre ens reclamaven que fos segur pels vianants també. Això ja s'executarà aquest any. Fins ara teníem entès que ho executava MB, avui ens han confirmat que ho executa BIMSA, per tant l'empresa és més propera a l'Ajuntament, està clar, i tenim més possibilitat de donar més, que sigui més ràpid i més àgil. El de la passeig de la zona franca, el carril bici de passeig de la zona franca, ara es comença a executar el projecte. Tal com ens va explicar l'Ivan a la taula de mobilitat, s'ha d'acabar de veure si significa reduir un carril, si significa reduir aparcaments, si significa com es farà, i l'any que ve s'executa aquest projecte que es portaria a l'aprovació nostra de tots els de la taula de mobilitat, i si s'escau es plantejaran al Consell de Barri, s'executaria l'any que ve. És fer projecte aquest any, discutir per on volem, si ens sembla bé les propostes que ens fan, etc, etc, i llavors el 2017 executar-lo. I pel 2018 hi ha un projecte que no està gens, que s'ha de treballar molt bé, també plegat, que ens van comentar que s'havia anat incorporant carrils bici als carrers no tan prioritaris, no tan principals del barri, però que aquest és un tema que tampoc és segur que siguin aquests carrers i que un cop tinguem aquesta radiografia del barri podrem treballar. Això és el que ens va plantejar des de mobilitat de l'Ajuntament a la taula de mobilitat de la setmana passada. Si voleu fins aquí, si teniu preguntes, si voleu comentar, i així després ja entrem en el tema del PAT. Així. Mira, el de màquines paradores està molt bé, però a mi, per exemple, no em serveix. La T4. Sí, ho hem comprovat, ho hem observat.
i està pendent de treballar que incloguin aquest títol, de veure per què no l'han inclòs. L'amplada del carrer Ubici és sempre la mateixa o depèn de l'amplitud de la vorera o del carrer? No, l'amplada del carril bici... Fem una cosa, anem agafant les preguntes o els comentaris i després, no? Vegin els bici. Podeu agafar la torre, ja? Sí. Agafa la Maite, la Teresa. Vagi a quan pregunti que digui el seu nom. No era millor acabar de llegir. Com es queda això, no? I aquesta? És que aquesta és més lliure del pat. Ah, vale. És estàndard. Sí, en principi hi ha una normativa de 50. És que jo tinc el plat, però... Però era un pla de mínim, però en tot cas... Hi ha un pla de mínim, que segur és la mateixa cosa. Tendència... Comencem? Qui? Jo volia preguntar si és cert, com va dir el conseller de Territori, que hi havia començat les obres a finals de febrer. Segur que va sortir el diari quan va anunciar que meravellosament la reprenia. I volia saber si és cert o no. El segon? Després contestem a tot. Qui és ara? Hola, buenas tardes a todos. La pregunta és sobre el tema de la denominació de una calle, una plaza, una cosa, se podria aconseguir. ¿Se podría hacer en este 45 aniversario que cumple el 18 de octubre? Perdón, Juan Antonio Félix. Bueno, en primer lugar, saludar, por supuesto, a la mesa, a la nueva vicepresidenta, al vicepresidente, y saludarnos a los que hemos hecho posible de una forma, yo creo que es la normal, la del consenso, la de no confrontación en las propuestas que ha sido Pablo Coronado y la compañera. Y en este caso estoy hablando de las mismas entidades, estoy hablando de la coordinadora y otras entidades y, por supuesto, otros que no están dentro del marco que entendemos más convencional. Dicho esto, pues nada, saludo y que estamos en el inicio de un camino que creo que va a ser más que provechoso y saludable para nuestros barrios. Creo que, que no hay que desperdiciarlo, que hay que continuar. Y ahora simplemente me centraría en el aislamiento que padecemos, ya histórico, que lo conocéis y que en la tabla de comunicación de movilidad suele aparecer. Sé que se toma en consideración, Rosa del Polvorín lo plantea constantemente desde la asociación y se han reunido recientemente con la tabla de movilidad y con Transportes de Barcelona. Y la respuesta que se nos ha dado, tanto para Cantos como para Polvorín, es que no hay solución al trazado que hay, a las frecuencias, y que no hay forma humana o técnica de solucionar el tema. Una vez más os decimos desde Polvorín, Can Clos Polvorín, que a ver si se hace un esfuerzo. Hemos vuelto a quedar otra vez con el tema de la vuelta ciclista, lo entendemos, es una cuestión de ciudad, la cursa del domingo y cualquier acto que se hace nos quedamos completamente aislados. No hay forma humana de trasladarnos al centro o a otro lugar que consideremos oportuno. Por lo tanto, insisto, tanto de Polvorín como Can Clos con Polvorín, que se nos tome en cuenta, ya sé que lo tomáis, pero que para no llegar a otras posiciones más, digamos, de movilizaciones que consideramos que podemos seguir entendiéndonos y propuestas que se pueden dar, porque las hay. Si las hubo en un tiempo anterior, ¿por qué no se pueden dar? Es trasladado esta inquietud que tenemos desde los dos barrios y ya está, el momento. Gracias. Esto es Jorge Baños y buenas tardes a todos. Jo el que vull dir és el següent. Jo estic en un barri que m'agrada molt, jo soc fill d'aquí, i a carrers amplis, places maquíssimes, jardins preciosos, està molt mal. Però trobo a faltar una cosa més humana que hi ha en el barri, que aquí tot és el barri, que hi ha una zona peatonal. I aquí no tenim mai que sigui una peatonal. Tenim una passejada, tenim que anar a la bordeta o on sigui. M'agradaria que el barri
subentén que estudiés la manera que els urbanistes van poder dedicar una zona del barri, al més del centre del barri, que puguin passar tothom allà i perdre la família, o que sigui una estona agradablement al barri. Perquè és que aquest barri no tenim cap zona de la zona del barri, no tenim, tenim la seta petita, que no tenim cap carrer. M'agradaria que ens estudiéssim això, si és possible. Molt bones tardes. Parlo en nom de l'Associació de Veïns, la Carina Estrella. Primerament aprofito l'ocasió per comunicar a tothom que s'ha produït per condició del nostre president per qüestions personals i de canvi de domicili i s'ha fet el relleu amb el vicepresident, el senyor Felipe Mayoral, que assumeix la presidència de l'associació. Dit això, felicitació també a has parlat de que s'ha tractat el tema salut en una sèrie de grups, entitats, estaments, però sincerament les entitats veïnals d'això no s'han sabut. És que no. Segon punt. Ens congratulem de la decisió de tirar endavant el nom d'aquest lluitador social d'una vegada, però de totes formes remarcar que la memòria històrica no és només el tema que s'ha d'enfocar des del punt de vista social i del passat social del barri, que és molt important, però que també memòria històrica són moltes altres coses i per tant s'ha d'aprofundir en uns temes i en uns altres. I amb el tema que has parlat de que hi haurà una empresa que tirarà endavant el projecte de la mobilitat del barri, només demanar que per favor que treballi també en col·laboració amb les entitats veïnals. No ens centrem de les decisions, procuri com a mínim demanar la seva opinió. I passem a un altre tema. Endavant. Hola, bona tarda, som el Oriol Granados. Simplement afegir algunes coses del que ha dit la Pere Reyes, que té una zona de treball que realment ens queda aïllat. Ho dic perquè la primera pregunta seria fins on està projectat fer el carril bici? És al llarg de tot el passeig de les Matanques. Llavors, hi ha alguna possibilitat de crear la estació que correspongui a Sant Tiberi que faci l'Isli? Simplement era per la banda sinistra. I la segona és recalcar el tema o la qüestió del bus, que tanta reivindicació tenen el d'aquest raconet de la Marina al Prat Vermell, que realment queden de moment molt aïllats de la seva connexió amb el passeig. I és la reivindicació de que si alguna de les línies del bus de les tres que passa per allà podria passar pel carrer de Puny i sortir per Cisell, una desviació que han fet al llarg de molt temps mentre el passeig de la zona franca eren obres durant l'etapa de construcció de l'any. Simplement era recalcar aquest punt. I, evidentment, això ja no correspondria, però clar, és necessari, si no, crear l'enllaç a través del D38, del districte i de la zona de la Terrària Negoci i de la FES, la urbanització sense següent, un pas que permeti la connexió d'aquesta gent sortida al passeig de la zona franca. Simplement era respectar aquesta. Bona tarda. Yo quería hacer una sugerencia que se mirara en la Gran Vía, en la estación, en la parada de la autobús de la Campana, que han alargado, que han alargado mucho, que han sido más estrechos, han hecho una directa peatonal para que no haya peligro, pero las personas al bajar, ahora están poniendo unas jardineras que de directa tiene la anchura de estas dos mesas y la jardinera es más de la mitad de la mesa. Y ahora los peatones, cuando van de la estación de autobuses al tráfico, van por la tele y ¿qué pasa? Tienen que bajar, porque están en medio de las jardineras, y tienen que bajar a la carretera. Entonces,
Eso me imagino que alguna persona al desarrollo, así que quede bonito, estudiarlo y antes de que lo pongan en orden, si acaso lo que habría que hacer sería cerrar los huecos que hay de los árboles y dejarlos lisos para que los peatones puedan ir libremente hasta allá. O sea, mirarlo y mirar, buscar, intentar buscar una solución antes de que lo pongan en vigor. Y otra cosa sería, si es posible, en su momento, mandé allí al distrito una fotografía de Gran Vía de la Justicia de las motos. Se ha corregido muy en parte, mucho. Porque hubo una temporada que no aparcaban en las motos, porque se me retiraron algunas, pues yo no quiero que se retiren ni se multen, pero quiero que no se aparten. Entonces, si es posible, lo que es la acera peatonal, desde lo que es el paso cebra, un trozo de acera, marcarlo peatón, o sea, marcarlo como la acera peatón, como está el paso peatón, para ver si así de esa manera se evita que algún desarmado que todavía aparte allí en medio, no aparte. O sea, intentar coser el paso cebra, todo lo que es la acera a continuación del paso peatón, a continuación de los dos lados. A ver si de esa manera, alguno que todavía queda, se evitaría que aparcara por ahí. Es que hay un par de cosas, no, solamente la primera, yo estoy contigo, que las zonas de los barrios de la Marina llevan pidiendo dos años sin una, pero te recuerdo que sí tenemos una dona en una plaza que se llama Teresa Calaramú, no sé si en aquel barrio o no, pero yo estoy contigo en eso, que se busque las vías suficientes y al compañero Rubirata, evidentemente, que se merece una calle, una plaza o lo que sea, ¿no? Por su lucha en su día. Pero hay otro tema, porque yo he visto las donas que están en las vallas de la zona franca, que son muy macas, pero yo sé que el día que se vayan las vallas se van las donas también, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Eso es así, ¿no? Pero hay otra cosa que yo no me queda claro, esto del CIE, que habéis hablado que por mayoría, no sé si es que se cerrara o que no se cerrara. El CIE. El CIE, ¿cómo se llama? Es que la pronunciación mía siempre es un poco difícil de entender, pero bueno. Y eso aquí al señor Asensio, y yo digo una cosa, si a eso se tranca, si se cierra, porque interesa, porque no interesa políticamente, esta gente que se hace, se la deporta, se la deja en las calles para que no hagan compañía vecinalmente, o que este era mi tema, porque si vamos a tener más en las calles todavía de los que ya tenemos, con todo el respeto, es la que miraba un poco, una cosa es todo y otra cosa es lo otro. Solamente esa voz precisa. Ay, perdón, no cabe esto. Pero yo iba a decir, yo te lo dejaré para luego de preguntas. Tengo una cosa, no, más sensual. La buena, presidente. A ver. Hablo para hablar de la memoria histórica, pero els nostres carrers encara existeixen plaques jo he fet un recorregut sobre això. Hola. Jo con el tema de... Tomàs. Con el nombre he coincido también que tiene que haber barrios, por ejemplo. Y hay una propuesta para la mesa de la Malala o la mujer que ha sufrido por derechos de la educación de las niñas en situaciones muy extremas, de acoso y tortura. Entonces, que se tuviese en cuenta, si puede ser, o una mesa donde lo tratéis, una sugerencia. ¿Alguna palabra más? Bueno, yo me refiero a lo que el amigo Tomás, que me ha enseñado a poner, però en un vídeo que també va dir hi ha gent que ha lluitat. Llavors, la meva proposta és que la Maria José Vázquez, que ara fa 5 anys que va morir, que per tant ja entra en el nomenclàtor i de fet ja s'ha demanat per part dels seus companys, es tingui en compte. Per qui no sàpiga, la Maria José Vázquez era una persona del col·lectiu de disminuïts i és una de les persones que més va fer per Barcelona i que Barcelona fos una de les ciutats més accessibles. I és del Barça. I medalla d'honor. No ho sé, no? Però bé, ho tingueu en compte. Alguna cosa més? Bueno,
Doncs donarem resposta al, amb el tema de l'inici de les obres que havien de tornar a retomar-se el 15 de febrer, que va dir el senyor Rull, se li hauria de preguntar a ell per què ho va dir i per què no han començat. Ningú sabia res del tema, estava prendent la, la reunió en aquell moment de l'alcaldessa amb el president de la Generalitat i aquest senyor va sortir dient que el dia 15 s'inauguraven, no, ai, s'inauguraven, no, retomaven les obres, no es va fer, però és el senyor Rull, conseller de la Generalitat, i ha de ser responsable del que va dir i a ell se li ha de demanar aquesta responsabilitat. En quant al, quan, si podem, si el dia 18 d'octubre d'aquest any, amb l'acte que està preveient la, l'associació Memorial SEAT, estem intentant saber si què passarà el dia 13, ens van demanar que ho féssim arribar abans d'aquell dia, ho hem fet. La, Carlos Vallejo, el president de l'associació, sé que també està treballant amb el senyor Vinyes el tema, amb el Ricard Vinyes, Ricard Vinyes, sí, Ricard Vinyes. I el que ens hem de, li hem demanat avui és que ens diguin quins temps necessitem, és a dir, un cop ells hagin debatut com aniran els tempos, perquè nosaltres no, no sabem aquest procés i justament avui els hem preguntat que ens ho expliquin. Aïllament al polvorí és cert que en el moment que ens vam veure amb l'Eli Rolando, el Miquel Àngel Balbueza del districte, TMB, jo per un temps pels temes de les rampes, d'algunes parades que les rampes eren bastant complicades de, per la gent amb, amb discapacitat o amb cadira de rodes, el representant en aquell moment, l'Albert de TMB, va dir que era posar un altre cotxe per reduir les freqüències de l'autobús del 13, en aquell moment era molt complicat o la direcció de TMB ho veia complicat. Aquest dia, aquesta setmana passada, la taula de mobilitat es van donar una sèrie de, es van aportar una sèrie de propostes que no arriben a ser propostes perquè són idees que poden solventar el problema, que són fer canvis, modificar alguns trajectes d'autobusos amb aquest pla de transport públic, tenint en compte que això no afecti, sinó fer-ho tot des d'una visió global, perquè per evitar que si canvies un autobús t'afecti a tot el transport públic del barri. I així inclús retomar el que era que en el 13 no, no continués fins a Montjuïc, sinó fes el inici final a Can Clos, amb el d'això. Allà a la taula de mobilitat es va dir, no, no diem que s'hagi... Això és una de les coses que es va comentar, que va dir que disminuiria la freqüència perquè el trajecte seria menor. Però hi havia altres idees que van sortir de canvis de modificacions i de sobretot amb la línia 125, que algunes parades se solapen amb el 13, jugar també amb aquest tema. No? Es va fer una primera aportació, s'ha de treballar una mica més per intentar doncs, bueno, solventar el problema que ens posa TMB. Ja les farem des de mobilitat, les aportacions, explicant-ho sempre a la taula de la mobilitat del barri perquè veja si, doncs, bueno, perquè diguin, uns diuen que sí a fer el trajecte més curt, els altres diuen que no, doncs per veure quina és la solució, però sí que no ens vam rendir, és a dir, TMB ho veu molt complicat i nosaltres estem buscant la manera de que això sigui viable. Amb el tema de que tinguem un passeig al barri, és cert que hi ha una vella reivindicació de remodelar el passeig de la Zona Franca, uns volen bulevard, els altres volen rambla, això no crec que sigui possible en un futur molt proper, molt proper, molt proper, però sí que és cert que s'està treballant també en intentar fer-lo més pacificar el trànsit, almenys això sí que és el compromís, pacificar el trànsit al passeig de la Zona Franca. D'aquesta manera seria un primer pas a tenir una zona per on poguéssim passejar una mica més tranquils del que ho fem ara. Anirem informant, de tot això ja sabeu que el PIM encara està per acabar, etc. Llavors tampoc tenim ara moltes explicacions allò molt definitives, però us ho anirem explicant. El tema del debat de la salut no és que s'hagi convidat, no serà un debat en el que s'ha convidat a les entitats, va ser un debat de PAT, un debat que es va fer amb professionals, és a dir, es va fer amb Fundació Mans a les Mans, es va fer amb directors d'alguns instituts, Consell de Cent, Institut Montjuïc, es va fer amb els professionals de Sant, o voluntaris també de Sant Pere Claver, de, i no sé què més... Ella, Joia. Ah, sí, exacte. Ah, això,
era molt dedicat amb aquesta gent que està treballant dia rere dia amb joves, tant de que van a escoles, amb els diu que ja tenen d'uns 12 a 13 anys cap endavant i que havien detectat que cada cop més, el que dèiem abans, l'angoixa, l'agressivitat i problemes de salut mental amb el jovent era a una edat molt més petita i a més amb unes circumstàncies, amb uns components que donaven una miqueta de... Bueno, que els feia por, estaven molt nerviosos per aquest tema, per com encara, va ser dins d'un debat de PAT i no va ser en cap entitat, només eren professionals i entitats que s'estaven dedicant al jovent. Es van treure uns... van exposar les mancances que ells consideraven que teníem i es van donar algunes reclamacions i això hi ha un acte que quan acabi tot amb el segon punt, ho comentarem, quan acabi tot el procés del PAT, doncs està clar que farem el retorn. Però no va ser allò que convidem a una entitat si hi ha una altra, no, va ser amb una gent específica, Psicòlegs Sense Fronteres, etc. Memòria històrica, jo prefereixo més que us expliqui el Jaume, ampliar la memòria històrica i el tema del CIE. Només les quatre coses de mobilitat que queden seria que l'empresa es comprometés a venir, no, ja vam dir que vindria a les reunions de les taules de mobilitat, que recordem que les estem fent molt periòdiques, que les estem fent entre mes i mig, ara potser trigarem un mes i tres setmanes, però que sí que són molt constants i que llavors li vam demanar el dilluns passat vam quedar clar que aquesta empresa hauria de venir a explicar-nos el que estava fent i com ho estava fent i després els resultats que donaven. Sant Iberi una mica el mateix amb el tema dels busos, vam comentar que tot això és un pa, que no podem oblidar-nos de la part baixa, per dir-ho, del barri, no? De tant ni d'aquesta part on estem ara, que a vegades també malgrat tenir l'accés però queda allà, ni la part de Sant Iberi que encara queda més. Aquí es va comentar que en l'anterior fase amb la xarxa ortogonal de l'anterior equip de govern ja hi havia planejat unes línies que anaven de busos que anaven pel carrer Ferrocarrils Catalans i baixant per Mareu de Port cap a Sants. El que es va tornar a dir l'altre dia, que això sí que estava en aquell planejament de l'antic equip de govern, però que el que no es faria res fins valorar, primer fins valorar com estaven anant les línies, però especialment fins que ens poguessin plantejar als veïns i veïnes un procés en el que ens diguessin, mira, aquestes línies proposem que vagin així, que donin aquest servei i que vagin a tal lloc. Per tant, aquest tema que aniria, sortiria del cementiri, si no recordo malament, els que estàveu a la taula de mobilitat, si em despisto m'ho dieu, podria donar servei, però això estarà, a través de la taula de mobilitat es va explicant i es va acordant les passes d'aquesta última fase. Però sí que juntament això i amb altres modificacions d'això d'abusos que podrien donar aquesta solució i que s'estan estudiant dins aquest pla de mobilitat del transport, està en compte que Sant Iberi ha de quedar unit al barri de la manera que sigui. Però, bueno, doncs anem explicant-ho a mesura que va avançant els treballs a la taula de mobilitat. Els noms de... no ho decidirem nosaltres, vull dir, en aquest cas si hem fet el suport és perquè el nom ja estava acceptat a part nomenclàtor, vull dir, no s'havia fet, nosaltres no hem fet el tràmit de demanar així perquè hem cregut en això, sinó que el nom ja estava otorgat per nomenclàtor, l'únic que hem donat suport a la modificació, i en el cas de les dones, que és veritat que no és l'única, i tenim després una sala que es diu Pepita Casanelles, també, però sí que és el que ja fa molt de temps i que això ha de ser una cosa com més natural, no? De que les dones també tenim els nostres espais a la Marina. En tot cas, ho parleu. Sí. Bueno. T'invitaré als debates de la sectorial de dona. Comentem amb les entitats, comentem a la comissió de seguiment, en tot cas, ho deixem per la propera, com a consensuar, com si fem un procés participatiu, com fem-lo. Jo recordo el de Cal Helena, potser no sé si seria així o hauria de ser d'una altra manera, però ho treballem plegats i així ja, perquè si nomenclàtor necessita temps, el proper que s'obre un carrer al barri, doncs que o una plaça o un parc, ja poder tenir-ho preparat. Si, no sé, jo proposo que és perquè ho comentem a la propera comissió de seguiments, si us sembla bé. I
y las jardineras. Como soy una de las afectadas por esa parada de bus y tengo que subir y bajar de del trozo ese, te puedo decir, hasta el día que las pusieron ahí, fue para Semana Santa, estamos en ello. Se le pidió a Miguel Ángel Valdueza, a los servicios técnicos de distrito, que preguntaran a Parks y Jardins si es que las habían dejado ellos o por qué y para qué, porque no teníamos noticia nosotros y por la parte que me toca, ya te digo que te podré dar la respuesta. En cuanto a las motos, lo que te quería preguntar del Estatal de la Justicia, tengamos cuidado, pasad, ¿es antes o después del carrer Joan Gris? La acera. Es que sí, pero después del carrer Joan Gris, porque es que después es Hospitalet ya, ¿eh? Es enfrente del paso peatones, enfrente de la calle, ¿cuál es la calle? ¿La calle física es esa? La física... No, Estatal de la Justicia, has preguntado tú, ¿no? Vale, si tú vas a la Estatal de la Justicia desde la Plaza Sardá, la primera calle antes de arribar a esto de la Justicia. Vale, pues entonces. Vale. Esto es Hospitalet de Llobregat. En todo caso, bueno, intentaremos, como con los ayuntamientos tenemos. Yo digo porque, como la otra vez retiraron las motos que hacía el Ministerio. Sí, sí. Igual la tiraron al Ayuntamiento. Sí. No, lo que. Yo decía de quitar el paso cerca. Sí, lo que pasa es que entonces lo que se hace es decirle al Ayuntamiento, o se pasa a Guardia Urbana y a los servicios. Vive ahí entonces entre ellos lo de esto, pero lo digo para que. Ahora, se me ha pasado Joan Gris es hospitaleña, ¿eh? Y ya están, o sea, los dos temas que vamos a historia que decía. Sí. De memoria histórica eran las placas franquistas. No, el tema de memoria històrica, a veure, té a veure una de les apostes del govern, precisament partint de la premissa de que hi ha unes memòries que han sigut invisibilitzades al llarg de la història i altres que, en canvi, han sigut sobre visibilitzades, no? Molts cops la memòria és una petjada de qui té el poder, diguem-ne, no? O sigui, durant el franquisme es va abolir de l'espai públic tots aquells trets de memòria republicana. O sigui, hi ha moltes places que han canviat el nom de la ciutat, perquè quan va pujar al poder, no? El franquisme va esborrar de la memòria, no? Llavors, un dels nostres, diguem-ne, objectius és recuperar de forma progressiva. Aquestes coses s'han de fer a poc, perquè sempre és veritat que els temes de memòria són sensibles i generen conflictes, però ho vinculem en termes de drets de la gent a recuperar la seva memòria i a recuperar, doncs, la memòria democràtica, la memòria, no? Sobretot aquella memòria en què genera més consens, perquè també hi ha una llei de memòria històrica que obliga, i això responent a la pregunta, no?, que es feia abans sobre el tema de les plaques franquistes, ja és una qüestió legal. Hi ha una llei que obliga a esborrar, diguem-ne, els noms franquistes, no? I això, bueno, s'ha d'anar fent a poc, anar adequant l'espai públic a el que exigeix la llei, i això també vol dir estar en interlocució amb els veïns i les veïnes, perquè és veritat que quan es canvia el nom d'un carrer o d'una plaça, això pot generar molèsties, perquè, doncs, jo què sé, del tema dels correus, no? De repent, bueno, deixes de viure en un carrer i passes a viure en un altre, i per tant això, doncs, sempre s'ha de valorar, no? No es pot fer d'esquenes als veïns, perquè a vegades pot pesar més les molèsties, no?, que aquesta recuperació. Això és una cosa que ho han de decidir els veïns, no? Afortunadament, a diferència de Madrid, aquí tenim el protocol de nomenclàtor, i això vol dir que la majoria d'iniciatives de canvis de noms ve d'iniciativa popular, són els ciutadans, que hi ha una participació ciutadana, no? I dic tot això pensant, a més, que estem ara mateix en un barri, no?, que, doncs, molta gent el coneix com per Cases Barates, però que el seu nom és Eduard Aunós, i com sabeu, Eduard Aunós era un ministre franquista que, bueno, que se li atribueix una sèrie de crims, i de fet va ser una de les persones imputades en el seu moment, en la investigació que es va realitzar, i que hi ha molta gent, doncs, que, bueno, que potser no li molesta que aquest sigui el nom, no? Però hi ha altra gent, pues, que, sobretot la gent que ha participat més en la lluita antifranquista i que es vincula més als valors implícits de les lluites democràtiques, que els hi molesten. I això és una cosa
que s'haurà d'abordar en el seu moment, però en tot cas és evident que genera conflicte, sempre, quan intenta remoure alguna cosa, sempre hi ha algú que prefereix que les coses estiguin d'una forma i altres que prefereixen que es canviïn, i per això s'ha d'anar amb prudència, amb tacte, i fer-ho de forma progressiva i també tampoc intentant, perquè no sé, estic pensant amb la plaça d'Antonio López, que com sabeu era un esclavista, no? Però clar, estem parlant de fa molt temps, la memòria que tenim tots no arriba, vull dir que encara sí que hi ha fills de víctimes, no? dels crims franquistes, però en canvi pues, això queda molt lluny, però sí que igual incorporar la plaça no seria una barbaritat, és la meva opinió, diguem-ne, el monument, treure'l, però sí alguna placa que recordi qui era aquest senyor també, per diguem-ne, ampliar la memòria de la ciutat, perquè la gent quan la visiti sàpiga que aquest senyor pues, va tenir una determinada actuació, no? Vull dir, per fer-la més complexa, més plural. La idea és pluralitzar les memòries. I aquesta és una mica l'explicació a la pregunta. No? I l'altra qüestió del CIE, això generaria un debat aquí molt extens, que no crec, bueno, si voleu el podem abordar, però només dir que la nostra opinió, i aquí hi ha companys del Partit Popular que tenen una altra opinió, i per això ho dic, no? Que igual ara entraríem en una discussió, o no ho sé, els que si estan aquí tenen la mateixa opinió que els seus companys, però per la nostra opinió, igual que moltes entitats de drets humans, igual que el síndic de Greuges, el defensor del poble, és que els CIEs ara mateix són una anomalia, o sigui, no estem qüestionant les que podríem fer, però quan es planteja el no reobertura del CIE, es planteja perquè es considera que el CIE, diguem-ne, no és un lloc en què es garanteixin els drets humans, no? de l'estància d'aquelles persones que han de ser expulsades, perquè aquelles persones que han de ser expulsades, i això ho dic perquè si no a vegades queda la idea equivocada de que són delinqüents, que aquestes persones han comès una falta administrativa. Els que sigueu juristes sabeu la diferència. Una falta administrativa és com saltar-te, no sé, o sigui, cometre una infracció de tràfic, una falta administrativa, perquè estan, diguem-ne, de forma irregular, no? Han vingut aquí i a l'estat espanyol, i llavors aquesta falta administrativa pot tenir com a conseqüència la seva expulsió. La qüestió és quan se'ls interna, i a vegades durant mesos, en un centre d'internament on, a més, aquestes persones no tenen els drets dels presos. I això ho dic com a advocat, perquè o sigui, quan una persona està a la presó té una sèrie de drets, com per exemple la progressió en graus, tenen una sèrie de drets que són implícits a la pròpia condició d'interns en un centre penitenciari. En canvi, les persones que estan en un CIE, malgrat que no han comès cap delicte, sinó que han intentat venir aquí per aconseguir una vida millor, que és molt legítim, i de fet molts catalans i molts espanyols han marxat a Alemanya, i ara val la pena recordar-ho quan estem parlant precisament de tot el que està passant en Síria, no? Hem marxat de l'horror de la guerra a altres llocs i ens han acollit, doncs hi ha gent que també marxa d'altres guerres, el que passa que considerem, aquí fem com una separació, no? Entre els que es considerem que són refugiats i els que no, i en veritat molts d'ells són refugiats també, perquè marxen de guerres o de la fam, o etc. Però en tot cas és una altra qüestió, la política d'aportació, la política de migració. La mesura en concret està pensada en la qüestió del centre d'internament, que es considera que en aquests moments, doncs, tal com funciona, doncs no s'hi està d'acord. I per això hi ha una mesura de govern que s'aprova en el ple, amb una majoria àmplia, i també diguem-ne, al Parlament de Catalunya. No? Però en tot cas, per acabar, tot el que fem nosaltres, si fem alguna cosa, que ho estem estudiant, ho farem en el marc, evidentment, de legalitat. No, o sigui, una altra cosa són els moviments socials i la gent que ja fa accions de protesta, etc. Però el que fem nosaltres com a govern, òbviament, ho farem dintre del marc competencial que tenim com a ajuntament i el marc legal del que ens hem dotat. I no sé si hi ha més qüestions, però... Només una pregunta que m'he descuidat del tema de la mida dels carrils bici. Hi ha una mida mínima estàndard, això és seguríssim, que és la que permet la seguretat dels ciclistes. No sabem en aquest moment si hi ha una mida màxima o si només és una única mida, això no ho tinc en el pla de mobilitat i no ho domino, però que hi ha una mínima mida de carrils bici, que són les que asseguren que els ciclistes puguin anar amb seguretat i que això de que doncs, puguin anar igual una d'anada, l'altra de baixada, de pujada, de baixada, dos carrils,
Això, en quant al carril de la passeig de la Zona Franca, encara en aquest moment no sabem si serà un únic carril, dos, encara no, no ho podem dir, però en quant a la mira... Encara suposen un perill, només va passar a morir al Casal, no tenia que córrer, patinets i tal. Però a morir al Casal va ser responsabilitat seva, eh? Això vull aclarir-ho, perquè inicialment va sortir com que havia sigut imprudència d'un ciclista i després els testimonis van dir que no, que va ser ella que va saltar el semàfor. Ho dic perquè va haver-hi confusió. Entenc que vostè tingués la primera informació, però després es va revelar que havia sigut culpa seva, va ser imprudència seva. Els carrils bici al passeig de la Zona Franca el que és, no aniran per la vorera, aniran per baix, això també... Sí, no, per la vorera. Em sembla que ens va comentar el tècnic de mobilitat que s'estan intentant eliminar i posar-los tots per baix. Llavors, en el nostre cas, en el passeig de Zona Franca, el que s'ha de fer és veure-ho, però sí que estem segurs que hi ha una mida mínima. Si n'hi ha una de màxima, no li puc dir. I que no va en funció de la vorera, sinó va en funció de la seguretat del ciclista. I ara sí que d'aquest tema em sembla que no hi ha... El de les plaques més o menys ha quedat amb la memòria històrica, però en tot cas, des de la taula de memòria històrica, si ho veiem així, ara ja ho has dit tu, perdona. No, que no sé si ho has escoltat, que el grup de memòria històrica ja està treballant amb això i que si vols els hi passis a ell la feina, perquè és el port del Joan... O t'incorporis tu, també. Sí, exacte, millor. Sí, sí. Estan el Joan Sant Romà, el Jordi Feixa, no és un dels... Pots parlar amb ells i... Sí, bueno, parlem després i... Sí, perquè una cosa és que es canvia una placa per iniciativa ciutadana, però una altra cosa és això que està explicant. Aquí s'han de canviar plaques, però perquè la llei ens obliga. O sigui, hi ha una llei que... Però bueno, és tot un món, això és controvertit, és propietat privada, bueno, hi ha una sèrie de... Però vaja, ho estan treballant, eh? Sí. Allà hi està la cosa. Allí ho estan treballant. Bueno, passem al següent punt. El tema de mobilitat, l'he explicat, seria el PAT, no? Sí. Anem pel PAT. Sí, sí. Vale, el PAT, el pla d'acció del districte, sabeu que s'ha pogut fer a través de debats presencials, a través de la pàgina web de Decidim.Barcelona i a través d'aportacions que fèieu les entitats o les veïnes i els veïns personalment, que anàveu, com sempre, a aportar el pla a les tècniques del districte. El dia 9 va acabar, a les 12 de la nit, va acabar el termini per introduir a la pàgina web aquestes reivindicacions de la gent o les suggerències de la gent. A hores d'ara encara les podeu consultar, vull dir, si teniu curiositat per saber el que han dit a la gent del nostre barri i què han demanat i com ho han demanat, doncs encara, almenys aquesta tarda, es podia consultar. Jo simplement us diré que hi ha, des de la reclamació d'una residència d'avis municipal, Pipicans demanen augmentar, a l'Institut Montjuïc van fer pel seu compte, i a l'Esplai Espai T, i suposo que altres esplais també, van fer debats interns amb els alumnes o amb el jovent que hi anava. A l'Institut Montjuïc van demanar, doncs això, que només hi havia dos pipicans, en demanaven més, demanaven espais esportius per joves, el tema de la mobilitat des del metro fins al bus, els carrils bici sortia. Algú també parlava de la neteja al passeig de la Zona Franca, pel que feia referència a una plaga de coloms, bueno, que això haurem de mirar exactament què vol dir, ampliació i millora de punts multimèdia. S'ha demanat i ha tingut molt de suport l'obertura del barri al mar, és l'enyorança de no poder arribar i de tenir el port allà mateix. Revisar els criteris o la manera com s'atorguen les places d'aparcament per a persones amb discapacitat, amb la mobilitat reduïda, implementar un PIAT a la Marina, millorar la mobilitat al passeig, uns centres cívics de qualitat, dinamitzadors de cultura, les piscines al barri, que a més aquí, a part de que tots la demanem, aquí va sortir d'un debat que es va fer per infants justament aquí a Cases Barates,
També s'ha demanat ampliar aquests espais de reforç escolars que hi ha a les escoles, que al nostre barri hi ha un altre del districte, hi ha el Poble Sec, doncs estan tenint molt d'èxit, i un nen demanava que s'ampliés a altres parts del barri que possiblement no estan considerades com les parts que tenen més problemes socials, però que ell necessitava anar a reforç i la seva mare no el podia portar en els punts que hi havia, les escoles que tenien aquest reforç, i ho demanava. Després, què més hi havia? Posar en valor el patrimoni del barri, una escola de música, un museu del patrimoni industrial del barri, dotada de recursos la ciutat de districte, guàrdia urbana de proximitat, una facultat tecnològica al barri, tema com l'ascensor al Polvorí, casals de barri, aquests temes que han sortit sempre, incrementar espais per joves, reciclar, tallers dels oficis, estem parlant molt del tema que en el nostre barri no som cooperativistes, no tenim història de cooperativisme, però sí que tenim història d'oficis. Llavors, una de les aportacions que es fan al PAT és reciclar espais buits, recuperar espais buits del barri per convertir-los en tallers, escoles artesanals i poder fer tallers d'arts i oficis. Bueno, habitatges públics, agilitzar l'accés, etc. El tema d'habitatge també ha sortit. I per dir-vos unes quantes de les que podeu trobar, si avui encara entreu i per curiositat i mireu també els comentaris i el suport que tenen. Llavors ara, fins a finals d'abril es treballarà aquestes propostes a nivell de districte, jo he fet una mica de resum, però bueno, tots els consellers i conselleres hem de fer aquesta filtració, veure exactament les que coincideixen amb el recuperació, també les de les entitats, les que es van fer a la comissió de seguiment, que vam fer aquella elaboració de PAT a la sala Pepita Casanelles, veure quantes coincideixen, les que no hi ha... El metro es demana, per exemple, i es demanen diferents enunciats, doncs és una única reclamació, veure això, quines coincideixen, quines no, i a partir d'aquí començar a elaborar el llistat, i llavors a finals de maig, a mitjans de maig ha d'estar... fet, miro el Xavi perquè ell sap més els terminis, sé que és a finals de maig ha d'estar tot això, aquesta primera tasca feta, no? De treball, de filtració de les propostes, d'elaboració de llistat, de veure quines estan repetides i recollir-les totes. El PAT ha d'estar tancat, nosaltres almenys l'hem tindre tancat perquè continuï amb el procés, diguéssim, d'aprovació i tal, a la segona setmana de maig, jo diria. Però això en principi ara hem de fer aquesta en tres setmanes, diguéssim, hem de fer el buidat i el retorn amb les mesures que s'acabin incorporant al PAT, i a continuació hi hauria negociació amb els grups, amb la resta de grups i tal, també per poder-ho continuar tirant endavant. Ara, llavors ja d'aquest punt ja hem dit tot el que fins ara hi havia i Open Camp, no? I llavors queda el punt de l'Open Camp. A veure, sisplau, les dues entitats de segon nivell del barri, tant la Unió d'Entitats com la coordinadora, estem en la fase de mirada refondre totes les propostes pròpies que cada d'això, que vol dir que ja no les podem presentar. La unitat està en procés assembleari que el tancarem aquest dimecres, i la coordinadora també durant aquesta setmana i principi de la següent tindrem totes les propostes per mirar de presentar-les, que no entrem en disparitats, estem en temps de presentar-les? Dori. Sí. Jo ell, a veure, com que el procés participatiu s'ha fet moltes vegades, gairebé més a nivell individual, el que portava de la Unió d'Entitats era el que havien anat treballant en comissions, però ells s'han anat a fer coses que han presentat altres entitats o que han presentat gent a nivell personal, el que hem fet és recollir totes les propostes que teníem nosaltres, més totes les propostes que han sortit
dimecres, dijous. No di per ells. Però l'email és miércoles en gallego. Vale, vale. L'email és miércoles en gallego. L'email de què? L'email és miércoles per la gallego, no? Sí, no, no, sí. Vale, vale. Ja, sí, ja està. Si hi hagués alguna cosa molt nova que no sortís per al lloc, doncs ho comentem, però en principi és... Vale, és... Vale, ara va entrar. Cap problema. Vale. Bé, igual ens feu feina. Ens traieu feina, vamos. Si ho voleu, sí. Vamos, però no... Hi havia alguna pregunta més? Sí, sí, sí. A veure, el de la pàgina aquesta a mi em sembla bé. El que passa és que, com diuen dient, no tota la gent del barri pot participar. Haveu pensat en posar altres sals a explicar a la gent gran que assisteix a aquesta pàgina, que poden entrar a la pàgina i posar algú que tingui mitjans tecnològics per poder accedir o que hagi de portar aquestes persones d'aquesta pàgina, perquè si no hi ha molta gent, molta que es queda exclòs completament d'aquest problema. I alguna altra pregunta les contestem. Sí, sí, sí. Podría poner un cuatro de tarde que entregarlo, que sigo con las salutaciones, señor regidor. La noticia de ayer o de hoy en los medios es que 10.000 ciudadanos o 10.000 vecinos de la ciudad habían participado con este proyecto y con esta, yo creo que interesante y más que necesaria y más en el tiempo que corre. La pregunta es si 10.000 ciudadanos, no sé si somos 2 millones o 2 millones 400.000 en la ciudad, lo valora, lo valoráis como que bien. Reflejo que sale en el artículo de que sí, 10.000 ciudadanos que habían participado en este proceso. Y en concreto, nosotros somos aproximadamente 35.000 habitantes, y sí, 35.000, más o menos, pues, 10.000. Algunos decimos 40, por la cuestión formal. En la Marina de este mes resaltamos los 5 propuestas más que más han participado, entre Dani, la Marina Viva, como del metro 240, en el tema de la expresión de locales, espacios que tú mencionabas, 72, 45 de las entidades también han participado con otras propuestas. Bueno, en resumidas cuentas, que si sumamos, aparecemos que a nivel de aquí, de nuestro barrio, pues hemos participado 350 a través de las nuevas tecnologías. No lo digo en tono crítico, sino todo lo contrario. Eso que quede claro, que no nadie vaya a pensar que estoy yo en contra de los procesos de avance. Pero sí, por suerte a vosotros, los que lo recogido, lo están planteando tanto Dori como Vicens, que cómo podemos articular para que la participación sea más real, lo digo más real, creo que participen más los ciudadanos, esas dificultades que señala Elena y otros. Ya sabemos que es difícil, que es complicado, pero considero, espero y deseo que lo que podáis, porque si estamos contentos con 10.000 ciudadanos a nivel de la ciudad, van a entender, pues no sé. El éxito de haberlo montado es la primera vez, hay que continuar profundizando y demás. Pero a nivel de nuestro barrio, 35.000, si hemos sido 350 por este conducto, por este medio, es porque nosotros, por un lado, las entidades que estamos, pues posiblemente que ya no damos a más, somos los 4 de siempre, lo hacemos como una voluntad, pero necesitamos refuerzos nosotros para que la ciudadanía que tenemos en nuestros barrios participe. Los letreritos están bien colocados en todos los barrios. Nadie puede criticar que en sus escaleras no aparece la convocatoria, por ejemplo, de hoy, del acto del evento de hoy. Pero tenemos que buscar un mecanismo para que sea una realidad el cambio que queremos hacer no solo en las ciudades, no solo en el mundo municipal, sino también en la participación y la participación de las democracias. Y aquí me quedo por la voz que me va a poner la zona. Sí, son 96.000. Y son 96.000 visitas. Estuve en la última comisión de seguimiento con los alumnos que manejan de la PAC y se dio la fecha límite que era el día 9. Entonces, unos vecinos que estábamos ahí, vecinas, decidimos tomar una iniciativa que era pues, recoger firmas, ¿no? Recoger firmas con unos planteamientos en la calle, ¿no? En los institutos y eso, ¿no? Entonces, hemos entregado pues, 440 firmas, pidiendo una.
Agustín o Sala Fitness, que en principio no está proyectada, pero creo que como has comentado, aquí ya, bueno, aquí no está. Sí. Sí, están respondidas informes también de López, cambios y ya. ¿Ningú més? Amb la gent gran, s'han fet alguns debats en els quals s'ha avisat a tots els casals de gent gran, ha participat força gent gran i inclús han estat presencials i se'ls ha dit com podien fer-ho per web o com podien fer-ho també presencialment. El fet que es faci per web no significa que si un té una idea, una suggerència, una actuació que creu que s'ha de fer, no ho pugui portar al districte. Hi ha gent que ho ha fet. I amb la gent gran em consta que a través de la sectorial de gent gran s'ha treballat aquest tema, s'han fet debats amb ells, a més se'ls ha explicat com podien aportar les seves reclamacions o actuacions, suggerències d'actuacions. Els punts, els que tota l'assignatura, el mateix que deia, les actuacions que s'han presentat directament a districte o a través de les tècniques es tindran en compte, vull dir, igual que les entitats, que també hi ha entitats que no ho han presentat a través de la web, doncs totes les iniciatives que hi ha hagut amb signatures o amb d'això es tenen en compte. De fet, la tècnica ho va recollir i es tindran en compte a l'hora de fer totes, és que entra tot. Jo la valoració de 10.000 persones, no ho sé, en aquest moment no tinc el cap com per poder dir si és molt o no, però jo dic que més de les 350 que tinguem en compte aquestes altres persones que han fet aquestes altres aportacions independentment de la web, no? Vull dir, com diu el Tomàs, amb aquests punts que ens van presentar, han sigut AMPAs, han sigut diferents col·lectius que hi han sigut unes 400 signatures, ben bé, però el que diuen, no? Vale, vull dir, home, doncs si som un barri d'un dels 10 districtes, imagina, no? Però a nivell del que és tecnològicament, si ha sigut acceptat o no, jo no puc dir-ho. Però també tenim en compte que s'han fet reunions com més tècniques. Sí. Bueno, llavors amb el poliesportiu energia i després ja passarem llavors al tema del poliesportiu energia estarien amb el punt d'altres preguntes, però acabem amb el tema, us explico Open Camp i comencem ja la torn de preguntes. Sí, no, només per complementar. És que el tema de... És que m'està dient el Xavi del PAT, per donar les dades, que no són exactament com deia, o sigui, 10.000 són les propostes, 10.300. Persones que, tenim aquí les dades, no?, que han visitat la web són quasi 200.000. I persones que s'han registrat com a usuaris, 22.000. Llavors hi ha 428 cites presencials i han participat 11.000 persones a cites presencials, que això explica, quan deia vostè el tema de les persones de gent gran, no, clar, elles han participat, no els hem posat un ordinador, perquè si no han participat directament, s'han recollit les seves demandes. De fet, la idea de la web era sobretot incentivar la participació d'aquella gent que normalment no participa en molts d'aquests espais, com per exemple els joves, com sabeu sempre ens falta, no? I aquí es veu, és una prova, no? En tots els espais, diguem-ne, més reglats, més convencionals, els joves no participen, en canvi per la xarxa són més actius, no? I el que volíem era incentivar això. Però perquè us veieu la dimensió, que més enllà, una altra cosa és si es porten a bon port o no les propostes i com es gestionen, etc. Però la participació, mai hi havia hagut un procés tan participat com aquest. De fet, de l'anterior mandat va haver-hi un procés de participació que es va obrir durant 2 anys, que nosaltres l'hem limitat només a 15, no, 20 dies, o no sé quin període era exactament, i les propostes, si aquest any han sigut de 10.300, en l'anterior mandat, el procés de participació de 2 anys va tenir només 200 propostes i 234 comentaris només. I aquí estem parlant de comentaris, bueno, on està aquí la xifra? Bueno, és igual, o sigui, perquè veieu la diferència, no? 156.000 suports i 11.561 comentari. Vull dir que la dimensió és considerable, perquè veieu una mica com ha anat, no?
Jo crec que la qüestió és, no, nosaltres no posem en dubte la representació de les entitats respecte a, o sigui, la seva tasca veïnal i de representació que fan les entitats de segon grau o de primer grau. En fi, vull dir, em sembla importantíssim. El que passa que no podem negar una altra part, diguéssim, de la realitat social que no, diguéssim, dels veïns i veïnes que no, a millor, volen una representació o una participació directa i que els hi hem d'oferir eines perquè ho puguin fer. No és més que això. És dir, i aquesta eina el que ha vingut a ser és això, un espai, una finestra de participació que permeti a molta altra gent i d'una altra manera participar sense negar l'altra. El que veníem a dir és que el rànquing de votacions, diguéssim, de la web no és una cosa que vagi a... D'allí no es trasllada allò al PAD, o sigui, no, ho hem dit sempre, vaja, vull dir, és una cosa que a nosaltres ens serveix per rebre inputs, però també per després valorar de quina manera aquelles coses que han arribat per associacions s'ordenen i aquelles coses que han arribat a través de plataformes ciutadanes s'ordenen, o sigui... Vale, un punt. Vale, a l'Open Camp, llavors, abans, sí. I després contestem al tema del poliesportiu. Vale, ja sabeu que van començar, la setmana passada crec que va ser, o fa 10 dies com a molt, es va, des de Barcelona Activa, es va llançar una sèrie de places vacants que tenia Open Camp, es van descriure les necessitats tant de titulació com el criteri essencial també, que era d'estar en el SOC, es van descriure, i de totes aquestes llocs vacants, que eren 200 i pico, amb diferents, amb 5 o 6 llocs de treball, o sigui, a veure, diferents responsabilitats i en total 200 i pico persones que s'havien de seleccionar, es feia també de cada un d'ells una trobada al carrer Llacuna, Barcelona Activa, al carrer Llacuna, en el que ella també es podia enviar, presentar el currículum. Aquí a la Marina es va fer una trobada, l'única no tot el districte, el dijous passat a la sala Pepita Casanelles, on també s'explicava tot el procés, les places que es demanava, exactament, si algú té alguna pregunta, algun dubte respecte a quines eren les tasques de cada lloc de treball, i també es podia entrar al currículum. En aquesta primera fase, Barcelona Activa ens estava comentant avui que estaven... bueno, que els hi havien arribat, mira, ja sabeu que el requisit no es pot posar que sigui de Sants Montjuïc ni de la Bordeta, que això com a mèrit, la Bordeta, la Marina, dels barris amb inserció laboral i el Poble Sec. Això no, és com a mèrit, no pot ser com a requisit, per tant, arribar gent que té la titulació i que està a l'atur, els hi han arribat mils i mils i mils, bueno, una passada, i en alguns moments aquestes primeres cites presencials ja van quedar saturadíssimes des de gairebé donar la informació al carrer. Estan plantejant com tirar, com continuar, i en altres han quedat més lliures justament les que tenen una titulació més baixa, i un dels problemes en què sembla ser que es troben a la Marina és que també tenim molta gent amb una, que no arriba a la titulació dels llocs, bueno, doncs que ja sabeu que ja des de l'atenció l'usuari i l'usuària, com hi ha el tema d'atenció a les guixetes, doncs bueno, hi ha diferents, hi ha auxiliars, hi ha tècnics, etc. Pues, aquí el nivell de titulació acadèmica és baixa i llavors es pot optar o poden optar la gent, es troben amb categories inferiors. També sabem que això durarà uns 15 dies aproximadament, aquestes trobades, i després ens vindran a explicar com ha anat el resultat final i com han estat fent el procés amb més detall. Només era comentar-vos que s'havia engegat aquest procés, que en algun moment va haver alguna incidència perquè se saturaven les línies, bueno, la pàgina web va quedar saturadíssima, que és veritat que algunes d'aquestes cites, en quan es va informar que hi havia la possibilitat, doncs es van quedar tancades, es va fer aquí aquest acte presencial dijous passat, i bueno, que més endavant us donarem la informació. Llavors ja vindrà una persona de Barcelona Activa, i si ha de venir una persona d'Open Camp estan disposats també a venir. Per tant, simplement era comentar-vos de com estava anant el tema. Requisit no podem tenir, però sí que és cert que Barcelona, i això és un compromís que vam agafar tots i ells ho estan complint, en quant a mèrit, tenen en compte que sigui dels barris de la Marina, la Bordeta, Poble Sec, especialment, que són els tres que tenen oficina d'inserció laboral com a Barcelona Activa.
I el poliesportiu del carrer Energia, no hem comentat avui gaire cosa perquè no hi ha un avenç. Aquest és un dels punts més complicats que tenim damunt de la taula en aquest mandat, perquè la reserva d'espai per les piscines sí que està feta, que és el que tothom reclama, no? Però tenim un problema, diuen de ser piscines d'abonats, i tenim un problema amb les altres piscines d'altres equipaments esportius de l'entorn, que són de l'Ajuntament de Barcelona, i que bueno, hem de veure, ells demanen que hi hagi, l'EIB demana una rendibilitat i que no afecti el fet que tenia la Marina unes piscines amb abonaments, no afecti aquests altres equipaments, no? D'això d'usuaris. Llavors, ja dic que és més complicat perquè és més entre, demanem una sèrie d'informes nosaltres que s'han de fer, i el que sí que, bueno, que ens han de dir per veure exactament llavors, quanta gent de la Marina està anant amb aquests altres equipaments. Aquí hi ha un problema que és la llei de protecció de dades, que no ens poden dir. Bueno, és un dels temes que potser ens costi més de vèncer. Estem mirant, ja vam comentar una, seria treballar amb l'Hospitalet i veure exactament que ells fessin el mateix amb els equipaments que tenen a l'entorn, veure si la gent que tenim a l'entorn del poliesportiu Energia, que ja pertany a l'Hospitalet, doncs potser els seria més fàcil poder venir a la poliesportiu nostra, llavors parlar d'Ajuntament a Ajuntament i veure com ho fem. I l'altra possibilitat que també és mirar si hi ha alguna piscina privada en el barri, algun equipament privat en el barri, hi ha la possibilitat de poder arribar a un acord i fer-ho adequar els preus al mateix que el municipi. Però això està molt en dansa encara, està molt a l'inici bueno, es va llançar la idea i s'ha d'anar madurant amb aquest equipament privat que hi ha al barri. Per això potser hauríem de demanar aquestes dades de la gent del barri que va a les piscines de l'Hospitalet per saber exactament quina aquesta... Pues ja li dic, d'aquest tema no hem fet cap avenç encara. El que sí que estem estudiant, mentre no puguem, si triguem molt en poder tenir un acord amb l'IBE, el que sí que hauríem de tenir és algun acord amb el... que hi ha alguna oferta, una oferta de dir estaria disposat a parlar, doncs a sentar-se i parlar menys. Vale? Però de moment no hi ha gaire cosa més, per no dir res més. Quan dius privat que estàs dient coronació amb un lluit? Estic dient possibilitats. T'ho pregunto perquè sóc soci i sé que podria ser favorable i altres que no ho seran. I per tant, si hi ha aquesta voluntat, doncs us podem intentar, perquè tinc una voluntat negociadora, que una part segur que ho tindran, però bueno... Va haver una primera aproximació i la veritat és que pensàvem que podríem treure anar més ràpid amb el tema del poliesportiu Energia i ara ens vam plantejar tornar a entomar aquest contacte amb el poliesportiu, amb el Club Natació Montjuïc. Ens hem reunit amb ells i estan oberts, sí, amb aquesta possibilitat. El què? La pública con la privada. No, la pública con la privada puede ser compatible. Lo que no, tenemos problemas es porque tenemos... Ya lo sé lo que pedimos. Lo que digo es que la piscina de Polideportivo Energía topamos con el IBE y el IBE tiene también el tema de las piscinas Picorne y el tema de las piscinas de la España Industrial. Entonces, el hecho de que la gente deje de ir ahí y si venga las del barrio, pues pueden hacer ir mal. Es su razonamiento, no el mío, ¿eh?
ni el del equipo de gobierno del distrito. El razonamiento ahí este. Esto nos cuesta más porque vamos pidiendo informes para ver exactamente de cuánta gente estamos hablando. Si realmente hay tanta gente que afectaría, que yo que sé, que la mitad de la gent que va a la Picornell deixés d'anar, o no. Volem saber de què estem parlant. M'enteneu? De quantes persones estem parlant. Si... Això ens està costant més tenir. Es porque la gente suda, que vuelva a sudar en su piscina, perjudica a la privada y no se hace para que siga yendo. No, a la privada no, la privada no. Perjudica a otras públicas. Municipales. En teoría, cosa que no entiendo. A mí me da la sensación de que le estamos dando la vuelta a la moto para no tener la piscina de Sí. ¿La piscina de qué? Sí. Si vulgui parlar, que aixequi la mà, perquè de moment, Vicenç, que ets el primer... A veure, el tema és del Open Camp. Jo vaig rebre un correu on se'm facilitava, diguem-ne, les ofertes que en primera instància treia l'Open Camp. I llavors, d'acord amb la resta de la Junta, vam considerar que fos convenient donar informació als veïns al respecte. Coneixent, diguem-ne, que hi ha molta gent al barri que l'accés en primera instància per entrar a les webs tenen les seves dificultats, potser de forma errònia, equivocada, jo considero que no, junt a la cartelleria que vaig pensar on indicava que la gent s'apuntés a la... o sigui, entrés a la web, vaig adreçar als veïns al punt d'assessorament laboral de Barcelona Activa aquí a la Barquera. La meva sorpresa és que els veïns que van anar a primera hora a la Barquera, els empleats d'allà no sabien res de res de res. A part, per lo vist, amb bona intenció, vaig provocar el bloqueig d'aquest servei. Llavors, això em va quedar un dubte. Quina utilitat i quina funció té el punt d'assessorament laboral? Perquè si per un tema que la selecció, l'acord, la farà Barcelona Activa, el punt d'assessorament laboral de Barcelona Activa, al nostre barri, no saben res, potser hem de començar a replantejar-nos alguna cosa. A veure, per al·lusions, si no és obligat. No. Em toca contestar. Ho sento. A veure, jo vaig ser la persona que vaig enviar a totes les entitats del barri, vaig enviar la informació primera que teníem sobre el Camp. Ara m'imaginava que hi hauria una entitat que faria un verdader anunciador d'una activitat que està molt bé. És la nostra obligació. La nostra obligació està molt bé. Però clar, quan no ens donen informació, ha de ser la informació correcta. Perquè quedi clar a la sala, a la Barcelona Activa, que té un bon deal d'informació i inserció laboral, que treballa de dilluns a divendres en un horari determinat i atén a tota una sèrie de població de la Marina amb un programa preestablert. Que Barcelona Activa faci la selecció, perquè l'Open Camp ha dit a la Barcelona Activa en global, no el tio de la Marina, que faci la selecció per de totes aquestes places, està molt bé, però clar, és molt correcte el que diu ell. La gent va, ells va adreçar la gent a Barcelona Activa, tio de la Marina, i aquestes noies no tenien cap encàrrec concret amb aquest tipus de selecció. Aquestes noies només tenien encàrrec que era fer una sessió informativa el dijous a la capital de Casanelles, com ja es va fer. Llavors hi va haver un rifirrafe entre el districte, en aquest cas jo, i l'entitat, que ells no tenien perquè jo deia que triguessin els cartells, que donessin la informació. Després ja van donar l'assignació, la informació que corresponia. Però bé, sí que és cert que va passar que al dia va arribar una sèrie de gent que van estar mal informats o desinformats perquè les tècniques que hi havia allà no sabien i no tenien aquest encàrrec. Aleshores, quan un parla de Barcelona Activa en global, el Open Camp fa l'encàrrec de Barcelona Activa en global, que és el carrer Llacuna. Si haguéssiu llegit la lletra petita, i heu vist que la gent se l'adreçava a la Barcelona Activa del carrer Llacuna, no a la Barcelona Activa del dia del passeig de la Zona Franca, on hi ha dues noies meravelloses que treballen cada dia. Sí, no ha dit el contrari. Després pregunta. No ha dit el contrari. Però, Teresa,
què? Jo poso en dubte el funcionament d'aquesta oficina d'assessorament laboral i potser tindrem que treballar de manera que aquestes noies rebin de la seva entitat la informació corresponent, perquè era lògic que jo amb bona intenció els vaig adreçar cap allà. Però sé positivament que vosaltres, sense jo dir-los res, la nostra entitat, la nostra entitat, adreçar-los això, també hi van anar-hi de moto porto pensant-se que una oficina d'assessorament laboral aquest tema el tindria que estar superinformat. Sí. No, en cap moment he sortit d'aquestes noies, ni molt menys. Però aquí grinyola. No, ara t'ho explico jo perfectament. L'experiència serveixi per posar-li remei en el futur. No, ara ho expliquem una mica. Hi ha alguna altra pregunta i si no expliquem ben bé el tema. En quant a això de la piscina del carrer, de la piscina, a veure, la Bicornell té un tipus de piscina que és o serveix únicament per una pràctica esportiva, o sigui, per gent que sàpiga nedar, o amb l'estiu de lleure per mediació de les termes, que només funciona a l'estiu. Però molta gent, com jo mateix, doncs ens hem de, per exemple, jo vaig anar a una piscina de la Ciutat Vella, perquè bueno, necessitem una piscina que permeti nedar sense flotador, no estigui massificada com està passant a la Bicornell, pugui servir per treball, que molta gent anem a les piscines com a, ja no com a pràctica esportiva, sinó com a pràctica rehabilitatòria. Llavors, potser han de començar a plantejar aquest tema. No. Yo voy a ser muy brevecito porque creo que no podemos extender mucho. Simplemente que yo no sé qué consiste el Open Camp ni el proyecto ni en resumen en sí. Lo que sí que sé es lo que me pasó Teresa, que es el programa y la información que hay de lo que ha estado diciendo ahora. Y quiero mostrar mi discrepancia en cuanto a los salarios que van a pagar y en cuanto a las edades de los que van a coger. Del 18 años me parece que era 29, pienso que se presta oportunidad a otra serie de gente que también lo necesita. Simplemente eso. La edad y el salario. Para poder llevarla a los jóvenes del barrio,
me encuentro que es que no me da el tiempo, que cuando ya entramos, ya hay plazas. No sé si estaba anterior, yo empiezo a mirar el día 4, anterior a esto, no sé si era, pero en este día ya no había plazas. Entonces quisiera saber también quién va a llevar la supervisión de estos contratos de trabajo que ellos dicen que son 270, ¿no? Los 240, 15, no, no llegan. Si vais a llevar la supervisión, o sea, saber que realmente se contratan esas personas que son del distrito. Bueno, yo respecto a lo que decía Kiko también, que veo como que un poco se está vendiendo un poco la moto, o sea, que la pública, la privada, pero no nos van a hacer la piscina que ya teníamos en su día, o sea, os pregunto. Queremos es que hagan una piscina, no que nos ubiquen aquí o allá. Sí, yo simplemente, lo primero que quería comentar es sobre el tema OPECAM. I el tema del Bencam és, ara ja hi ha una fase d'omplir l'activitat de les seves contractacions, però és un tema que no va passar mai pel Consell. Com sabeu, després de l'aprovació, de la modificació del Pla General Metropolità, hi ha un Consell perseguit pel regidor del districte i en el qual realment estan convocades totes les entitats, primer les del barri, i altres entitats de la muntanya. Aquest tema mai va sortir. I a més, per què ho dic això? Perquè, òbviament, si hauríem parlat prèvia, que hauria contractat tot aquest servei, ha parlat d'alguna cosa que és fonamental i que ha sortit en altres moments aquí mateix, quan parlàvem de mobilitat. I és que, òbviament, pensar en aquest increment de mobilitat que implica requeriria prèviament no solament fer l'estudi, però la implementació d'un pla de mobilitat a la muntanya. Òbviament anem a incrementar, anem a fer una activitat completa, el que realment no les queixen una vegada, fer-lo d'una manera més quotidiana, perquè es necessita una afluència mínima d'unes 7.000 o més persones diàries perquè això funciona. De la rentabilitat que demana aquesta entitat. Per tant, jo crec que és una cosa important el que realment pensi que demana el pla de mobilitat de la muntanya de Montjuïc. I, òbviament, un dels punts ha desenvolupat d'acord en aquesta aprovació de la modificació del pla general de la muntanya. I la segona, no estaria malament que aquestes coses que es convoqués a una reunió del Consell des de i el regidor com a president perquè el Gambrés pogués tractar prèviament aquest tipus de projecte que no ha passat mai aquesta condició. Bé, jo el que volia dir és que trobo que estudiar la gent que ara puja als piconets i que puja a la piscina o a la finaleta a fer piscina és un error, perquè aquí molta gent del barri és una piscina a prop, aniria. I si de trasllar-se a la Pincornel o anar on sigui, no va. Jo trobo que això és un gran error, perquè si hagués estat al barri, si hagués una piscina a proximitat, hi havia molta gent que no va enlloc. Solament per mantenir-se en forma, per el que sigui. I si hi ha finits, doncs molt millor. A veure, amb el tema de l'Open Gam, quan hi ha projectes d'aquesta mena que afecten tota la ciutat, recordeu que el requisit no es pot posar que sigui de la Marina, ni de la Zona Franca, ni de la Bordeta, ni d'això, que el requisit és simplement estar a l'atur i tenir la titulació, que l'empresa al final és una empresa privada. El que sí que és veritat és que el que es fa és, en els mèrits, en el que diem, es valora que sigui d'aquest districte i especialment d'aquests barris en concrets. Ho dic perquè si dieu, oi, és que al final, ara ha agafat a 3 del carrer Aragó, bueno, és que no és il·legal, eh? El que ens queixaríem és que no n'agafessin majoritàriament a la gent del districte, però que llavors,
quan sobrepassa quan és un encàrrec de tanta envergadura, el que fan no agafen l'oficina del barri, entre altres coses, perquè no tenen els recursos suficients. I el que es fa és fer des del carrer Llacuna, des de la central de Barcelona Activa. Per tant, qui sap tot és Barcelona Activa, carrer Llacuna. És possible que llavors les oficines dels barris no tenen per què saber-ho. El que sí que és cert és que totes agafaven, es va fer la cita presencial i es va agafar el currículum. Anaves al carrer Llacuna i t'agafaven el currículum. El dia 1 ja estava, la web ja estava activa, i el dia 6 amb els d'auxiliars es podien, encara hi havia places per aquestes famoses cites, hi havia places. El que no hi havia eren pels tècnics d'informació al client, etc. Però sí, el dia 6 sí, si no hauria una incidència puntual, perquè les dues del migdia que s'estava provant, pues el dia 6 sí que dels auxiliars, de les categories més baixa, sí. Amb el salari pels tècnics em sembla que eren uns 850 euros nets, que és el que és el mercat. Jo concedeixo amb tu que no és un salari digne, està claríssim. I això també se li va preguntar a l'empresa de l'OpenCamp, i van dir que en aquest moment que ells ja voldrien poder pagar més, bueno, quan això funcioni, si funciona, ja els hi demanarem que... Bueno, els hi recordarem que demanem un salari digne. Però és cert que els salaris és... No deixa de ser, que estan al mercat, però són salaris que no considerem, que són baixos, però no deixa. Amb el tema de les piscines, no estem donant voltes, estem intentant que hi hagi piscina. Hem dit que ens està resultant més difícil del que ens pensàvem, i que per tant el que diem és que hi ha algunes altres possibilitats, mentre tant no que deixem de demanar la piscina del poliesportiu Energia, sinó que mentrestant el que volem és dir, doncs, bueno, tenim bona voluntat i oferim una possibilitat que en cap cas es renuncia a la reivindicació de la piscina al barri. I amb el tema del parc de la muntanya, per tenir un pla de mobilitat es necessiten més de 5.000, tenir una previsió de més de 5.000 vehicles. Ells no tenen la previsió, almenys en els primers anys, de tenir més de 5.000 participants usuaris al dia. Això sí que es va comprovar. Amb el tema de concertar de la muntanya de Montjuïc, jo me'n vaig assabentar que existia aquest de la reunió de l'OpenCamp. Allà ho vam passar a districte i amb l'amor també ens va confirmar que hi havia hagut una reunió, però recordem que aquest projecte no és nostre, tant si surt bé com si surt malament, no és nostre, és de l'anterior equip de govern, i que nosaltres l'únic que hem fet és que sobretot tinguin en compte, i amb això sí que donar sortida a la gent dels nostres barris, a la gent aturada dels nostres barris, intentar-li apal·liar la crisi, ja que estem patint, patirem també els problemes de mobilitat, etc. Qui farà la previsió d'aquests contractes? S'estan fent a Barcelona Activa, serà qui farà la selecció, està clar. Després l'empresa serà qui decidirà. I el que sí que està donant informació, està molt al darrere, una tècnica del districte. No són cap d'elles dues, ho dic perquè no aneu allà a jutjar, perquè no. Però sí que està tot el districte una mica, perquè almenys perquè compleixin els acords aquests, acords que no estan signats i que són més aviat de bona voluntat, de donar prioritat a la gent del barri d'alguna manera. Si no s'acaba de la web, ¿todavía pueden llevar a Llacuna los currículums? No ho sé, això ho hauríem de preguntar, lo preguntamos mañana y tú diu la Teresa o la... Sí, de la web es el día 4, sí. De això. Sí. Sí. Intentamos saber, claro, es que había momentos en que debían trabajar. Sí. Y pasaba esto. Yo sé que saben. Hemos estado como 4 o 5 días seguidos. Pues ya te digo, yo en algunos casos sí que estaban cerrados, no podías entrar, pero que tenían que estaban tancats, y en otras de categoría más baixa sí que podías. A excepción del técnico, que sí que entró. Però aneu provant, de totes maneres sí que és veritat que es diuen que estan super saturats amb aquest tema de que han arribat moltíssims currículums, perquè no deixa de que s'oferta tota la ciutat, malgrat que després els mèrits es treballin, però que llavors aniran informant, i van informant cada dia estan en contacte directe amb Barcelona Activa. La selecció la fa Barcelona Activa i l'empresa.
Vale. Qui decideix al final és l'empresa qui, però que també està per la labor de tenir en compte les peticions que els vam demanar. I crec que he contestat a tot, no sé si el regidor vol apuntar alguna cosa més, o si hi ha més paraules. Vale, mira, només una puntualització sobre el tema de la piscina. La piscina és com el bus, és un servei, no ha de ser reclamable. I si tenim l'espicornell aquí dalt, i n'hi ha gent que potser no s'apunta a l'espicornell, perquè té que pujar allà dalt i té que agafar un bus i totes les estrelles, torno a repetir, la piscina és un servei, no ha de ser reclamable. Llavors això no és puntualització. Per el que estàvem parlant de l'Otter, que estic en camp, entre els 340, segons la reunió que va tindre aquí comete amb l'associació de comerciants, bueno, amb les associacions de comerciants del districte, van dir que eren 240 postos de treball, dels quals 120 eren garantits per als barris afectats, o sigui, Font de la Guanya, Coblacet, Marina, Sants. O sigui, dels quals també hi havia, a banda, 115 especialistes, que aquests ja anirien seleccionats, lògicament, perquè ja ho diu el seu nom, són especialistes, i 930 de treballadors indirectes. Però el que comentàveu de TMB, TMB va dir que no posaria més línies, el que sí que podia fer era incrementar la freqüència de bus segons la demanda, incontrolablement, no n'hi havia res més. Contestar-te amb el tema de la garantia, no sé, l'empresa et pot garantir-te el 120, nosaltres no podem exigir-li a ell que ho garanteixi, la diferència és aquesta. Si l'empresa et va de garantir a l'associació de comerciants que... Va ser a la sala de cadires vermelles. L'empresa. Si l'empresa va garantir els 120 llocs de treball, encantada de la vida, li recordarem que ho va garantir. És que recordeu que el que van agafar és un espai, aquesta ciutat, sí, sí, per fer-lo servir, per mantenir les instal·lacions, sí, i totes les històries, perquè no deixa ser un espai de ciutat, encara que pagui un lloguer. Sí, sí, però justament per aquesta ciutat, a veure, no podem nosaltres, no els podem obligar per llei a que agafin només a gent de la Marina, de Poblesec, del districte. No, nosaltres, com a institució, no els hi podem exigir a ells que ho facin, perquè legalment no tenim cap dret a fer-los. Ells sí que poden oferir i comprometre's. Jo dic, si el compromís ve de l'empresa, perfecte, tenen la bona voluntat que ens han dit, veiem que està reflectida. La institució no els hi podem obligar a fer-ho, el que sí que arribem és a cosa, és a dir, tingueu en compte, Barcelona Activa, estem treballant i tal, però no podem com a requisit, per això diem que com a requisit no està... Depèn de nostre, i ara clar, anar a fer el seguiment, comprovar si clar, realment han complert això. Doncs pues és el que estem dient que s'anirà fent, és que ara encara no està fet la selecció. Per això que estic dient, comprovar, vale, fer el seguiment, sí, que es faci. Vale. Bueno. Això és la capitana, bueno, que està en la cadira. Jo, que per la programació que feu el capità Casanelles al col·legi de teatre. Dono les gràcies a la Gemma, la Valent i a la Carola per tota la feina que farà la Casa de Rocha i el capità Casanelles. És una pena, torno a repetir, que aquest barri no se n'entén que cada 15 dies hi ha unes sessions de teatre i ara es fan unes sessions de dansa i que val la pena. I que són 50 persones com màxim. I que no hi ha manera de que això tingui una afluència, i penseu que les últimes que han fet, jo estic segura que si aquestes persones que han posat els monòlegs perquè van ser dos ho fan en un teatre, paguem i anem a veure-les després. I aquí érem 50 persones com màxim. A més és que els 50 que anem ja es coneixem. I dels 50, moltes vegades, 25 són desminents. Sí, imagina't la gent que va. Després demanem moltes coses. I quan tenim, no les aprofitem. Aquesta cosa. Intentarem veure què podem fer nosaltres per difondre-ho més, i t'agraïm, està clar, que Helena, venint de tu l'agraïment, s'agraeix encara més. No, amb tot el carinyo. Amb tot el carinyo. Encara no. Quina hora és? Les 9 i pico. Las cláusulas técnicas, cláusulas sociales, una mica se lo utilizan.
informació és un mínim. Llavors, per favor, que a partir d'ara l'Ajuntament tingui en compte que les clàusules econòmiques són importants, però hi ha altres clàusules que poden fer que les persones, que les empreses que guanyin aquests concursos tinguin uns criteris més socials. Mira, jo volia saber si existeixen uns límits sobre la desocultació de grafitis o pegatines, sempre que siguin realment culturals i no vagin dirigits específicament a cap persona ni a cap grup polític. Confesso que, caram, m'agrada el seu equip de govern i no és un compliment, no m'agrada fer compliments i posar fi de pals de rodes, però que ens ajudés a pensar, a dir, caram, l'abús de poder o l'abús de confiança. No hi hauria d'haver uns llocs concrets on es poguessin posar determinats punts de publicitat o en fi, o fins i tot que fos una poesia, que no ho fem, no hauria de defendre ningú, dic jo. Aquest és un tema que crec que ens pot ajudar a pensar que és molt positiu. No, no sé, al meu poble, per exemple, a Bruxelles de Lleida, es va consentir posar una poesia de Salvador Esprim amb unes mans allí, de diferents colors. Clar, cada grup municipal ho veu de la seva manera, i això ho respecto, no? Però tinc entès que hi ha alguna petició, una sol·licitud. Hi ha espais que es demanen i... Estem responent ja? N'hi ha més? Ah, no s'animeix, eh? Ja sé que estem a gusto, però... Sí, ja fa temps, ja fa estona que estem a fer si preguntes. Habla. A ver, yo tengo otro tema en un grupo de preguntas, ¿no? Que son... Soy breve. Los vecinos que son del POR, desde la calle 321, por ahí 31, hasta la plaza de Ruti, están contentos porque después de reivindicaciones por ellos, al distrito, se les pudo bardear ese trozo de calle que más se bardeaba. Espero que eso siga haciéndose cuando la empresa de bardeo hace el POR, entre por ahí y bardee igual. Pues espero que no haya sido una cosa puntual y ya está, ¿no? Eso cuando corresponde. Segundo tema, me gustaría que usted, uno de los que sea, al señor Valcuesta, que nunca me sale el nombre bien, tenemos un tema por el dichoso transformador de la calle Rosario. Sí, sí. Bueno, yo creo que nosotros, al menos nuestra entidad ha dado soluciones posibles, sino que venga un técnico de quien sigue, que por qué no, que no. Cuando un autobús necesita una ampliación de parada, se le pone una cosa puntual hasta que se arregle el tema. Porque aquí no se, hasta que no se arregle con la eléctrica, los vecinos tienen que pararse uno a otro en 5 o 6 metros porque no pueden pasar dos puntos. Una acera que había de un metro y algo, la han dejado en 40 centímetros. Entonces tienen que parar. Y todo es cuestión de querer políticamente y urbanísticamente, evidentemente, porque se puede hacer, y sin mucho coste. Es quitar los aparcamientos de coches, no es otro tema. No, no, es lo que hay, no. El otro tema es, yo vuelvo a insistir, en esto de las señales. Es una lastimita que los nanos y noyas del barrio nuestro, como mismo, no puedan tener unas señales como las tienen aquí, mismamente en la calle esta de aquí. Eso es una lastimita, pero se ve que Movilidad han dicho que no puedan hacer hasta que no estén caminando. Hemos aprendido esto varias veces, ¿eh? Sí. En presenta ahí en el distrito, en otro... Sí. Bueno, haremos un poco más que intervenciones por la hora que es, ¿no? Yo lo diré siempre, esto de las señales. Vale. Sí.
paso no entraba dentro del tema de ayudas, ya que no era mi jaropo como tal. Como ya lo sabéis, aborto. ¿Qué va a hacer el ayuntamiento para evitar que este viernes la echen de casa? Porque es que no se puede. No porque pido que no se vaya, sino es que no vamos a permitir que se vaya. Mira, ja n'hi ha alguns punts que dic, que estic treballant amb la Teresa Esteve, però voldria també que sortissin aquí dintre d'aquest Consell. Una és, ara parlo tot de pràcticament no només problemàtica del combat de vosaltres, sinó també de tota la zona. A vosaltres tenim problemes amb la tanca que continuen posant els de les mesos de Filadèlfia, encara que si posa la tanca encara podríem anar passant, el que continuen aparcant cotxes. I si els veïns no aparquem cotxes, la gent que ve de visita, encara que sigui a fer la seva cerimònia, més indiferent, que no aparqui ningú, ni a davant ni a darrere. Una. Després tenim els problemes que tenim a tot el barri, que són les caques dels boscos. Però ja potser que se'ns agreugen més, perquè abans es feien per les voreres, ara la fan a mig del carrer, passa el cotxe i una se multiplica per 10. Amb la qual cosa jo crec que aquest tema, però no només a nivell de governs, sinó a nivell de les dues marines, s'hauria de tocar. També incrementar, demanar per moltes vegades, incrementar la vigilància tant de Mossos com d'Urbana, i amb la qual cosa evitaríem potser part d'aquest problema, i més incivisme per tot, més incivisme i més seguretat als barris. Després tenim un problema molt gran a nivell de les dues marines, que són els romanesos. Romanesos que van amb els carros, se'n posen amb els matalassos a dormir a qualsevol racó, al matí quan s'aixequen tens allò ple, i ho diré clarament, de pixades i de cagades. A més a més de les cometes tirades per terra. Amb el malestar dels veïns, i que si no hi ha un local que està de lloguer, comença a parking per allà a la vora, tranquil·la, que malament està la cosa. Però aquell local no el vol ni Déu. Per molt bo que sigui, però no el vol ningú. I és mirar que aquesta gent, d'anar a punxar-los, vagin rotant, que no es quedin estàtics a un costo. Després una altra cosa que s'ha parlat, que són de les places d'aparcament per minuts valis. Ho heu demanat dues vegades. Sisplau, compleu-ho al 1000%. Al 1000%. N'hi ha persones que realment li fa falta, però n'hi ha massa gent amb molt de morro que aprofitant una minusvalia, una persona gran, o el que sigui, tenen plaça que no s'hi porta. O sigui, controleu-lo molt de la manera que sigui. Però no és normal que trobis en un carrer que dius minusvàlid. Bueno, dic minusvàlid perquè és el que es concedeix per la plaça. Minusvàlid, minusvàlid, un veí, minusvàlid, un veí, un veí, minusvàlid, carrer de càrrega. Resulta que els veïns han perdut, encara que sigui la persona minusvàlida que té una plaça d'aparcament, té cotxe de parqueria igualment encara que no tingués la plaça allà, però jo crec que allò surten com xampinyons. Es concedeixen, no sé si a Dojo, però tu trens al carrer Mareu de Pou, de Port, des d'Estrelles Altes fins a Foneria, que si no n'hi ha 20 i escaig places no n'hi ha ni una. Ostres, jo no sé que hi hagi persones amb una mobilitat tan reduïda amb aquell tram. Però és que gires a Foneria i tens 4 seguides. I continues des d'allà, entres als Forts i tens 7 o 8. És normal que se li doni a aquestes persones que tenen aquesta mobilitat la seva plaça, però n'hi ha un abús molt gran. Per això t'ho dic, controleu una mica. I una altra cosa que això, aviam si podeu solventar-ho. Benestar social, o sigui, l'oficina que tenim aquí a la Capita Casanelles, ara arribarà més de juliol i tant. Jo entenc que aquestes persones tinguin dret a fer les seves vacances com fent tots els veïns, però almenys i que tinguin que desplaçar-se a l'estricte, ja no tot el normal. La sala de Capita Casanelles és per 35.000 habitants de la Marina. I tots tenim dret, al mes de juliol, encara que si no és tot el dia, mitja jornada o unes hores, cada dia tindre que desplaçar-se a l'estricte. Una. I després tenim una altra que no es toca a vosaltres, però tenim el mateix, la sala de benestar social de la Generalitat, obren 3 dies a la setmana. Serien detalls que ja sigui diferent. Aquí som veïns i volem un servei. Ja dic, que no depèn de vosaltres, però si de vosaltres depèn el fer la queixa, nosaltres també la farem per part nostra.
L'altra referència és a serveis socials, suposo, llavors l'altra, vale. La carrer Mineria, perdó, no sé si significa. Mineria, 3 dies a la setmana. No, es referia que el primer serveis socials, no es van estar associats, llavors, en aquest cas. A la UAC. Una és punt d'atenció de la Generalitat i una altra a Roca de la Comunitat de Serveis. Què volem? La UAC, i que qualsevol persona que tingui algun de la Generalitat, la casa, igual que la privada. La reivindicació és que no tanquin el juliol, has dit, no? Juliol, i ara com si a la millor vas, dilluns, que dilluns de Setmana Santa, dilluns ja que xapat. Perdona, la gent treballa dilluns, dimarts, dimecres, i alguns dimits i jocs, però dilluns, dimarts i dimecres sí que té aquesta hora. Això és un servei. M'és igual d'on vayan, m'és igual d'on vayan. El ciutadà té dret, oi què? Paguem els mateixos impostos aquí que allà i a tot arreu, no volem continuar, no perquè arribi les vacances o Setmana Santa o el que sigui, aquell mes els impostos que es paguen, bé de cotxes, bé d'IBIS, del que sigui, són més baratos. No, els impostos són igual per tot l'any. Doncs volem tot l'any el mateix servei, res més. A l'agost entenem que la plantilla, per el que sigui, perquè la majoria agafa més vacances, no a nivell d'aquí, no, a nivell de tot arreu, ho entenem, que estigui tancada i que llavors estigui en un sol punt. Però juliol és un mes laborable. No és, és festiu, però no és a tope. En realitat, la biblioteca és el mateix programa. Ja estan. Una vegada. Felipe, las señales de para los niños y las niñas. Ya hemos explicado, es la última vez, es la última vez que te lo explicamos y que lo expliquemos y explicamos a todos que tú tomó antes. Pero sí. Pues ya está, deixem, pues ya está, pues ya está, pues reivindica y no respondes. Vale, pues ya está. Sí. Ja, pues. El transformador, jo sé que el Miquel Àngel Balduez està treballant amb els tècnics, que a més això és competència de l'empresa elèctrica i per tant estan treballant que ho retirin, que no podem fer-ho nosaltres. Sí que estan treballant, però és l'any, l'any, i otra que se pone medida. Amb el tema de l'OAU, parlarem a veure què es pot fer, van estar social si s'ha d'instal·lar a la Generalitat i hi ha un moment s'instal·lar a la Generalitat, però que és competència d'ells, està clar. No m'ha deixat terminar. amb el tema de l'incivisme, val que nosaltres posem des de l'Ajuntament tots els mitjans, però que també s'ha de fer consciència a la gent. No podem assumir nosaltres la responsabilitat de les persones, dels seus actes com a persones individuals, vull dir que també tinguem-ho en compte. La Guàrdia Urbana de Proximitat, la policia de proximitat, doncs ens estan dient que en aquests moments estan posant tots els recursos que tenen, però que no en tenen més, ni els Mossos d'Esquadra tampoc. Jo he trucat a la Urbana, per dir que el parc de la SEAT estava ple de gossos sense corrents pel parc i no amb ningú. No, jo estic parlant de la policia de proximitat que han demanat abans, a nivell constant, a nivell periòdic, saps allò? Amb els romanesos, jo després us contestaré i amb el Xavi m'ajudarà amb això perquè amb el tema de la bordeta hi havia un cas molt concret, però a mi de preguntaré... Hi ha romanesos, però no només són romanesos, no. Es parla igual, però n'hi ha de diferents... No, és que aquí, quan parlem de temes semblants, sembla que siguem un barri on passi, on siguem el que hi hagi gairebé més emigrants, més romanesos, més indigents i més tal. I a mi m'agradaria que veiéssiu, que demanéssiu els informes a la Guàrdia Urbana i als Mossos d'Esquadra, els informes que fan bimensualment, en el qual no són precisament el barri del districte que tinguin més problemes en aquest aspecte. Que poden, el problema és de convivència, siguin quins siguin, i sigui l'ètnia que sigui qui els provoqui, està clar que els tractarem. Que vagi un senyor amb el carret i faci mal, i doni mala imatge, mira, és uns senyors que poden guanyar la vida com volen, com en el seu moment aquí hi havia els rapaires, no? I amb el tema de canviar-los de lloc, com ho diem d'aquesta manera, el Xavi m'ajudarà més a explicar el d'això, però és complicat en l'aspecte que són gent que no té res a perdre, que ja d'entrada tenen una manera de viure que no és la nostra tampoc. Per tant, els hi pots posar multes? No, els pots... La seva manera de teixir-se. Vull dir que tinguem en compte que estem parlant d'una altra cultura, d'una altra manera de viure, i que això no és, ens molesten a nivell de convivència, jo entenc que et pugui molestar com si fos una persona que ve i fa pipí, sigui de la manera de l'ètnia que sigui, però que tinguem en compte que no som l'únic, el barri que tinguem més problemes
ni d'indigència, ni de delictes, ni d'aquestes causes. El Xavi, en tot cas, si vols parlar més d'aquest tema, el que va passar amb la bombeta no, o no... No, és un no tema sé. Complicat, la solució no és senzilla. La suggerència que tu fas, m'agradaria que l'especifiquessis, perquè quan dius punxar, no sé què vol dir exactament punxar perquè es moguin del lloc. Ja sé que no vol dir punxar, diguéssim, però diguéssim, la situació és la següent, sí, sí. Fa anys es feien moltes coses, però ara, diguéssim, els procediments són uns altres. Sí, t'explico, fa anys... Però en tot cas, la qüestió, sí, sí, no, però no estableu un deal. Llavors, l'únic que feia és que venia la urbana, o venia amb Mossos, o el que fos, demanava documentació, o sigui, punxar em refereixo és a tocar-li els nassos i que vagi... No, el problema no se'n va, el que passa és que el problema va rotant. Al anar rotant, no se'l menja només aquests quatre dents d'allà. Avui estan aquí, la setmana que ve allà, d'aquí de sobre l'altra banda, i ja està. No que estiguin pràcticament estàtics a un sol lloc. Això em referia a punxar. Va. No, està bé, vull dir, el que passa és que no acabem de veure quines han de ser aquestes formes expeditives que puguin forçar aquests moviments, en tot cas... Totes formes ja es fa. De fet, es van desplaçant per, també fruit de la pressió. Van d'un lloc, després tornen al lloc, i ara mateix està... Es tracta de fer-li més pressió, segons no. O sigui, ja sabem que el problema no el podem erradicar. El problema que tenim és que tenim molt bon clima i que no som tan ecologistes i tenim molta porqueria, molta ferralla al contenidor. Si no trobéssim ferralla, marxaríem. Però el problema és que tirem ferralla. La treuen, s'emporta el que s'hi va bé i la porqueria de lo que han desballestat ens queda al carrer. No ho torna a tirar dintre. No volem de ser racistes. Hi ha moltes famílies desunides. Sí. Del mateix país i del mateix poble. No, jo no parlo... En cap moment he parlat de racisme. Vale. He dit nom de romanesos per... Ja ho he dit que no és per dir que són només d'aquella nacionalitat. N'hi ha de tot. Abans la feina que estaven fent ells, abans la feien, la podia dir gitanos, o gent que no tenia feina amb una furgoneta o amb un carretó. Ara aquesta gent nostra, per dir-ho també d'una altra manera, que anava amb la furgoneta o el carretó, ja no ho fan. Per què? Perquè els altres arriben doncs, tres vegades, fan el repàs, en tant la refei una volta, aquests han fet tres vegades el repàs. Ja no tenen un modus vivendi, d'aquella manera que ho feien. No és per racisme. Convocatòria, no? Bueno, no, queda el tema que volíem deixar per l'últim, el tema que ha plantejat sobre el desnonament de l'Encarna. No podem dir què farà l'Ajuntament perquè en aquests moments estan movent oficina d'habitatge a la CIFO i serveis socials estan intentant buscar aquelles mediacions. El divendres no, el que ens comenten no és, i que aquest matí ja l'Encarna ha anat a estar en contacte directe i ha anat a parlar amb la persona responsable de la CIFO al districte. En principi hi ha un judici verbal i el divendres ha de passar als Mossos a veure si està o no està. Això és el que dels papers del jutjat que ha presentat aquesta persona afectada a les oficines de l'habitatge i a la persona de la CIFO era això, que hi havia un judici verbal i que després els Mossos han de passar a veure si encara continua o ja ha marxat. Nosaltres en aquest temps, en aquest moment, s'estan enviant possibles mediacions, buscar les fórmules, però aquí ara en aquest moment no podem dir què fa l'Ajuntament. No puedo dir los dos temas que me faltaron de explicar, que cuando hablo de la placa... Pero que no te hayamos contestado, Felipe. Pero que no te hayamos contestado, porque lo que te hemos contestado no lo vamos a repetir, Felipe. Hace ya más de 6 meses tuve una conversación contigo sobre el parque, la posibilidad de ampliar en el parque del fondo de Calzabaté, hacer alguna pista, hacer alguna cosa, incluso poner alguna mesa de esta de ping-pong para la juventud, para que se entretenga. No he tenido respuesta. El otro tema que has hablado de la policía de proximidad. Nosotros hace ya más de un año que vinieron a vernos, no han muerto. No sé por dónde están, que no tengo ni idea. Y ahora tenemos una serie de grupos de jóvenes, que no son todos los días, pero sí hay días que se juntan entre el centro cívico y donde tenemos el local, y allí pues se llevan sus perritos, se fuman sus perritos y venga, y adiós, muy buenas. Y ya la... Eso sí, no se mete con nadie. O los perritos y las pelotas, y venga, y esto. Y entonces, esto es lo que me refiero con la policía.
no les dejáis local y no les dejáis la plaza. ¿Por qué no les dejamos el local? ¿Que vengan al local? No, pero los jóvenes no quieren venir al local. Lo que vienen a echarnos del local, como en los otros sitios ocurren, a los mayores. Es que no dejamos, nosotros sí dejamos local. Mucho cuidado. Y para terminar, Esther, la semana pasada te llamé dos veces y se ve que tu teléfono no coge mi llamada. Oh. Lo tengo bloqueado para Felipe. Para ser presidente tiene un poco más para hablar. Felipe, mira, que me lo diga otro, pero tú... Pero de la... Mira. Pues es vecina, la puedes llamar a la puerta, ¿no? Sí. Pues yo no me gustaría hacer esto. Y dejaste el mensaje. Bueno, muchas gracias.